Hola, molt bona nit. Benvinguts a l'episodi 12 ja de Això no és veritat. Tenim així un programet avui que estava des de fa un temps pegant voltes així en el nostre doc d'idees per a fer programes, però últimament amb certes notícies que especialment han tingut una miqueta de moviment a Twitter, hem decidit que seria bona idea dedicar un programa a les esquerres, a les diferents esquerres i especialment a la crítica que se li està fent a l'esquerra des de certs sectors de que si està desconnectada, de que si vive en una bombolla, que si no saben res, que si és tot un desastre, que si no, totes aquestes coses. M'acompanyen avui, entre altres, el amant de la cuina alicantina, @twitterrorist. A veure quin xanxullo tenim així muntat. Farem una secció per a tu que serà el xanxullo de Twitterrorist. El xanxullo és el típic plat de classe treballadora incomprès que fa que la gent se vagi cap a la dreta, saps? Sí, podria ser una idea que tocarem així. No gestiona bé el xanxullo, l'esquerra. L'esquerra no gestiona bé el xanxullo. També està Israel Blasco, @isblagi, a Twitter. Molt bé. I també avui torna, després d'uns dies d'estar absents i tal, Víctor, @taverner de Baixa, a Twitter. Collons, com si fora ahí una cosa. Sí, faltat un parell de programes, no passa res, no fiquem falta sí, però bueno. Espera donar-te conec. Soc freelance, ja sabeu com va el rotllo este. Sí, ja ets consulter, és consulter. Eres tu propio jefe. Jo soc Pere Álvaro, @PereAlvaro a Twitter. Benvinguts a l'Acció no és veritat d'avui. I comencem una miqueta, no ens ficarem, diguem-ne, massa a explicar el que és l'esquerra i aquestes coses, marxisme i aquestes coses, perquè seria molt avorrit i no sabem com fer-ho divertit. No sabem com fer-ho divertit. Però tampoc sabem en general. I tampoc sabem, la nostra manca de criteri és palesa totalment. Com que no? Bueno, nosaltres no sabem, però recordeu-se del vídeo aquell de Marxio Bros. De Marx explicat en 8 bits, rollo Super Mario, ¿sabes? Hombre, yo me recordé eso de que el Imperio Romano cayó por culpa del socialismo. Un vídeo también muy famoso que también es muy revelador. Bueno, 10.000 millones de muertos del comunismo. Ahí dins del món de les esquerres, n'hi ha un debat intern. Suposem que en altres ideologies, si passa, que també passarà, està una miqueta més amagat perquè més que res són hegemòniques, no? I aleshores, al tindre una hegemonia, és molt fàcil trobar-te a gust i entre anarcocapitalismes, liberals clàssics, neoliberals, conservadors de missa, cocaïna i putes, que diu l'Ignatius Farray, no n'hi ha un debat tan gran de què és el que s'ha de fer. Seria bona idea que hi hagués, perquè significa que estan a la defensiva i que estan replantejant-se en tot moment el que cal fer. No ho fan perquè no es fa falta. Però en el món de les esquerres sí que n'hi ha, i especialment a Twitter i a altres xarxes socials, a foros i tal, amb una miqueta de gràcia, una miqueta d'ironia, una miqueta també d'autoparòdia, se solen parlar de que dins de les esquerres n'hi ha 3 esquerres que criden l'atenció. No? Una d'elles seria la coneguda com Esquerra Tricornio, que el seu lema, com diem així, és Espanya antes facha que rota. Esta Esquerra Tricornio, després parlarem una miqueta més d'ella, perquè n'hi ha un crack per ahí que es diu Santiago Armesilla, que és un home meravellós que... Som fans, des d'ací som fans d'ell totalment. D'on és? Armesilla? Santiago Armesilla, se diu. Sí, però d'on és? Per favor. De aquí, de Madrid. Igual de Tenerife o Madrid o Málaga. No, el señor es... Aquí de Madrid. D'aquí de Madrid. L'esquerra Tricornio aquesta ha tingut una miqueta de fama últimament, especialment en tot el que va passar en la nostra veïna Comunitat Autònoma de Catalunya, en tot el tema que n'hi ha hagut d'independentisme i també de l'acció de forces de seguretat, que la gent que pràcticament estaven
Les faltava molt poquet per a fer un verkami, per a aconseguir pasta, per a pujar i rebentar caps de catalans en nom de l'esquerra i en nom de la unió de la classe treballadora. És, diguem-ne, aquesta esquerra de mà dura que en aquests aspectes, diguem-ne que s'havia alineat totalment en les tesis del govern conservador i nacionalista espanyol d'Espanya. Casualment. Cosa que cridava realment molt l'atenció perquè se suposava que, almenys des de l'esquerra, diguem-ne, no sé, seria propici una miqueta de debat de la realitat d'Espanya, Espanya com a nació, com a estat, com a nació-estat. No. Eso tienen súper clar que catalán es caca, que están rompiendo con la clase trabajadora y que son burgueses, un movimiento burgués, etcètera. Bé, això no és veritat, perquè depèn del dia, els independentistes o són burgesos o són de Tractoria. De Tractorlàndia. Sí. Partícules quàntiques. Són, exacte, els independentistes de Schrödinger. Sí. Al mateix temps... Sí. O pot ser un amo de la Caixa de Freixenet, Codorní o alguna cosa així, o ets un tio que està en tractor per Lleida. No, però és que és les dues coses al mateix temps. I no se sabrà, no?, hasta que no vagis allí a hostiar i digues, ui, què he hostiat? He hostiat a un burguès o he hostiat a un camperol? No, és màgia. No? Hasta que destapes la caixa, doncs no saps. Els reis tenen unes aficions molt estranyes. De vegades es pega pena a la fàbrica o saps roturar un camp. Després hi havia una que aquest és un descobriment més o menys modern, que jo el vaig llegir un parell de voltes a Twitter i a mi personalment em fa fer molta gràcia, que és que anomenaven Esquerra Comercio Justo. L'esquerra Comercio Justo, perquè jo vaig entendre, era una esquerra que el que demanava era com una espècie de canvis cosmètics al sistema, en lloc de canvis, diguem-ne, més significatius. Però quin eren els canvis? Clar, és una cosa molt graciosa. És gent... Perquè igual és un prejudici meu, però jo veig que són gent que un nivell econòmic superior al mitjà i que també, d'algun aspecte, són triomfadors del sistema. És a dir, és la gent que està, diguem-ne, que el sistema els ve bé. Ells tenen una certa consciència progressista d'esquerres. Pues pagar cafè a preu just, pues paga. Ese és el rollo, no? Però no me vinguis a dir-li a una persona que treballa en una fàbrica que guanya 800 pavos al mes, saps que se gaste 20 en un paquet de café. Sí. O que... Sé mejor que tú porque soy... porque compro el café de Intermonosa. Sí, claro. Hi ha un exemple d'això, perquè jo vaig entendre, és una cosa molt subjectiva meva. Hi havia un tuit de la coneguda actriu del cinema per adults, Amanda Miller, que no, és que el capitalismo no está mal, lo que pasa es que haría falta controlarlo para que fuera mejor. Una cosa aixina, deia com una cosa aixina. Molt bé, Crines. Sí, molt bé. Perfecte. Vale, però és que, jo què sé, tu ets una tia que se dedica... que se'n va anar de vacances ahí en pasta en un cotxe o no sé què i te vas estavellar i vas demanar no sé quants $1,000 i tal per a que t'arreglaren un braç, una cosa així, jo què sé. És que és una cosa que no ho sé, no vull que, jo què sé, pecar de tio amb molts de prejudicis, però probablement no ets tu una persona molt indicada per a fer una crítica així molt gran del capitalisme, a més treballant en un sector que és capitalisme pur i dur, realment, que això està controlat per unes poquetes empreses que se dediquen a vendre material audiovisual rodat d'aquella manera, pagant 4 duros i que guanyen a muntó amb l'esforç i els somnis de molta gent que jo que sé, que en 2 mesos, 3 han mort 4 actrius porno entre suïcidis, sobredosis i mogudes. Cada volta tocaria veure en el teu sector com funcionen les coses i abans de, no sé, abans de poder reformar el capitalisme, poder reformem el cinema porno. Tia, és que després que te quedaràs sense companyes de feina entre suïcidis i sobredosis, alguna cosa està passant ahí, tia, jo què sé. Bueno, queda per a la posteritat la frase de reformar el cinema porno. Sí. Abans que el capitalisme. Jo crec que això hauria de ser la pedra angular de la nostra ideologia. És que me deixeu parlar, jo dic tonteries i després hi treballarem en apunt, o sigui, no sé. I per últim, això ja és una cosa ja prou antiga, almenys al meu timeline i tal, aixina perifèric, levantisco, que és l'esquerra cafè comercial. Que ha d'explicar... D'on és? Ué,
El café comercial era un café que va a tancar en Madrid. De Madrid, del mismo Madrid. No, del mismo Madrid. El café comercial va a ser... De Madrid. Va a ser un local que va a tancar en Madrid, era un café normal, una cafeteria, una miqueta de glamour, perquè sé que... Diguem que estava... Perquè jo vaig entendre, perquè jo no soc de Madrid, he estat 2 voltes i era per a bufar-me per allí. Era segur que tenia un cert ambient universitari, que molts universitaris s'anaven allí, especialment de certes universitats, vull jo entendre, no? I molta gent en el món mediàtic madrileny tenia, diguem-ne, se recorde esos cafès, esos xarrades, jo què sé, anar a comprar costo allí, no sé, no tinc ni idea. I va tancar, però, evidentment, eren locals de renda antiga, tot el tema, i quan se'n van acabar aquests lloguers, pues això se va vendre i va tancar. Oh, cierran el comercial. I ahí vas veure el centralisme mediàtic madrileny quan el tancament d'un cafè, que a Castelló han tancat a un muntó de locals emblemàtics i a València també, i la Casa de los Caramelos de València, famosa, que va tancar també i tot el tema. No va decir als mitjans de comunicació, però tant que un cafè... Sobre això, volia fer un apunt, això que has dit del centralisme de Madrid. Sí. Una pregunta, vosaltres, qui és la presidenta de Madrid? Home, Cifuentes. Madrid, no Madrid. Sí, la Comunitat de Madrid és Cristina Cifuentes. No, Madrid. Això és Comunitat de Madrid. Jo dic Madrid, Carmena. No, la Carmena, sí, perdón. Val. I qui és l'alcalde de... Volia dir alcalde. Qui és l'alcalde d'Alacant? Amigo, pues ahí me has pillado. Muy bien, el del PSOE. ¿Y quién es el alcalde o alcaldesa de Castelló? Ahí sí que hemos aspirado. Es una señora del PSOE, pero no sé cómo se dice tampoco. Es decir, tú que eres de Onda, no sabes quién es la alcaldesa, pero sí sabes quién es la alcaldesa de Madrid. Te diré una cosa más, no sé quién es el alcalde de Onda. Hi ha un pavo... Jo tinc una confusió entre l'alcalde de Onda, que és del PSOE, i el cap de Compromís de Onda. I si són la mateixa persona? Ponc. Me s'he trobat pel carrer i no sé quin és qui. No sé qui és. O sea, yo tendría que buscar y tal. Dani se me es Facebook, pero pase de... No, pero que el tema es ese, que el centralisme está ahí. Per suposat, i és un tema que se tindria que... Algun dia ho mirarem, hi ha molts motius. Un d'ells, que no se sol contar, és que amb la crisi econòmica molts mitjans de comunicació van llevar el que eren delegacions per tota Espanya i se va concentrar tot allí que és més barat. I, a més, són coses que compren a periodistes locals, que són autònoms i tal. Aleshores, a l'hora de donar una notícia, és molt més fàcil donar-la de Madrid que no donar-la d'Albacete, per exemple. Ja, bueno, però dis-me notícies en sentit, ¿no? El rollo quan feien estas coses que ficava en el País Nacional. El viento tira unos árboles en la avenida de no sé què. I dius, hola. Hola. Sí. No se'n recordeu, farà un poquet abans de Nadal, en el tema de que venien els Nadals, lo dels 2 carrers estos ahí en el centre, que els feren cada uno d'un sentit, ¿no? Carrers peatonals, cada uno d'un sentit. I tota la setmana conectando en directo, preguntant-li al personal, enviant a la gent i dius, però a veure, primos, de veres? De veres, cal. No sé. Cal. De veres? Sí. A lo millor que ho comenteu, bueno, però de veres fa falta. Pues això que estem dient, per ser el cafè comercial està obert una altra volta, amb una altra direcció, i el dia que vulgueu podem anar a veure'l. A comer just? Farem un directe. Farem un directe des del cafè comercial i tal, vestits de xulapos. Està en Vallecas? Molt important. Què? Ha d'estar en Vallecas. No sé, jo no tinc idea. No crec que estigui en Vallecas. No tinc idea. El cas és que això d'Esquerra Cafè Comercial es refereix a aquella esquerra que viu a l'interior de Madrid, el que seria de M30 cap a dins, veu des del punt de vista de Madrid, des d'aquest prisma de Madrid. I aleshores el que no quadra d'aquest punt de vista de Madrid és una miqueta... Estan locos. O sea, hi ha un tuit molt bo d'una xica una dona de Podemos, que quan van tirar a Albano Dante, Fachin, dels comuns de Catalunya, va dir, ahora es el momento de que vuelva el gobierno a manos de la gente. Sí. Van dir, Ignacio no era gente, o sea, jo què sé, val que era mig argentí, però també era gente, no? Jo què sé, és això que tot el que no els quadra 100% és raro, és misteriós, es fa por i s'ha de canviar, no? Jo tinc la teoria de que, claro, com no sé, l'aeroport Madrid, Barajas,
Adolfo Suárez, Viva Espanya, por ellos soy OE i tot això. Sí. No sé si cau dins de la M30 o no, però tinc la teoria de que, claro, òbviament els ciutadans de la capital són cosmopolites i ciutadans del mundo i totes aquestes coses. Entonces, claro, si per viatjar per ahí pel món, tu directament des de la ciutat agarres la línia de metro que tindrà, o l'autopista que l'han pagat entre tots també i tal, te'n vas a l'aeroport, agarres l'avió i te'n vas a qualsevol puesto del món i després quan tornes allí i sí, viatjaràs per tot el món, però no has eixit d'aquest tros de terreno que és la teua ciutat i no has passat per Espanya, per d'alguna manera. Saps què te vull dir? Que des de Madrid hasta la frontera és el que té que te la passen un poc de la nada. En els últims 20 anys, Espanya, vull dir, Madrid és més cosmopolita del món, que en un barri estan menjant xurros negres i blancs. Per què vols més? Pues té raó, claro. Hi ha una petita No falta ni viatjar, si ja van. Tots Ahora, amb el tema aquest d'eixir de Madrid, tenia una anècdota molt bona, que no sé quin deia que la gent de poble odiava la gent de ciutat i no sé què, que això no podia ser i tal. Y el Nega, el de los chicos del país, comentaba de que si eso es cierto porque yo en un pueblo pedí por un restaurante de menú y me enviaron a la autovía, no sé qué, para echarme del pueblo. Claro. Y yo me decir, es que en ese pueblo el restaurante está al costado de la autovía. Te van a indicar, ¿eh? Lo que pasa es que tú no te fiabes y al ver que pasaba en coches, uy, aquí se acaba el pueblo. Viste coches y ya pensabas que se acababa el pueblo. Y el tema también de mandar un restaurante de menú a un poble menut, també té molts de collons. I clar, va haver una miqueta de cachondeo en ell i em va dir, ei, escolteu, és que aquest poble és un poble que està al costat de Madrid. El tio va agafar una salida de l'autovia i ja està. No penses que és un poble remot, aixina, gallec i tal, jo què sé. Per la Manxa. O sigui, no és Extremadura profunda, era un poble de la Sierra de Madrid. O sigui, no, és un poble normal, col·lega. Jo què sé. Sí, però ya no es de aquí, del mismo Madrid. Ya. Es la sierra. Y tú sabes el drama que damunt, para un día que ixen, damunt va y neva, tío. Y es pilla en la autopista. Ahí, joder. Sí. Buscante el menú. Sí. Quin drama. Un drama, tot un drama. Bueno, pues més o menys n'hi havia algunes notícies rodant per així, que bueno, són notícies que hem anat compilant, que ens han fet gràcia d'estos dies. N'hi ha una que és especial, bueno, és un senyor que no, jo què sé, jo no el coneixia i jo el vaig descobrir fa una temporadeta, sí, l'any passat, en desembre, primers de desembre de l'any passat. És un senyor que es diu Armesilla, Iago Armesilla, que és un senyor... Armesilla, deixa'm dir que té nom de Guàrdia Civil, eh? Sí, exacte. Santiago Armesilla. Sí, Santiago, és... El sargento Armesilla. Buenos días. Sembla de històries de la puta mili. Joder, jo anava a dir... Sí. Jo anava a dir jugador de futbol sud-americà dels anys 80 o algo així. Però bueno. Bueno, Santiago Armesilla... El seu perfil en Twitter. I lo que mola és la seva descripció final, l'adjectiu melòmano. Home, bueno, no sé, melòmano té tota la pinta de heavy o sea, el tío pereta, moño... Máster de Rolemaster. Pinta de máster de Rolemaster. O sea, ese tío, samarreta de Blind Guardian y la guía de la Tierra Media sota el braç y te fa unes partides de Rolemaster super guapes. Es que la pinta ya la té, o sea. El típico que té 2 o 3 anys més que tu. Sí. Y que saluda, ¿qué pasa, chavales? ¿Qué pasa, chavales? Vamos a empezar la partida, ¿no? Sacar las fichas. O sea, sí. El tío va a hacer un article sobre, bueno, el Partit Comunista Espanyol s'havia refundat com a marxista-leninista, que és el tema que a ell li mola i tal, no? I, bueno, ahí soltava una sèrie de perles sobre el que tindria que ser un partit comunista fort per a triomfar en Espanya, no? I, bueno, el seu anàlisi era molt graciós. Jo vaig extreure unes notes i tal, menudetes, que era: la monarquía española actual es una de las democracias burguesas con más amplio rango de libertades civiles del mundo. Jo què sé, si la teva crítica a Espanya va per ahí, col·lega, tio, no sé què fas que no estàs en la COPE ara mateixa. Quin és el gran problema de España que ell identifica claramente? La oferta de partidos políticos separatistas, los cuales ni siquiera en verdad son partidos, en tanto que no quieren ser parte de un todo. España, que quieren destruir. Y claro, Dios,
de veritat és el problema de la classe treballadora, que hi ha un parell de partits independentistes per ahí, com hi ha partits independentistes en tots els països europeus, vols dir? O sea, vols dir que això és el problema, Armesilla? Sobretot per a una persona de Madrid. Claro, claro. I després, per exemple, referint-se a que era la repressió que havien rebut els ciutadans de Catalunya arran del referèndum i tal. Incluso una España marxista-leninista reprimiría, si cabe, con más dureza que la monarquía parlamentaria actual. Y si es marxista-leninista en verdad, reprimiría con mucha contundencia el separatismo. Condenar la represión sobre Cataluña no tiene sentido, puesto que el Partido Comunista Español en el poder tendría no solo que reprimir todo intento separatista catalán, sino en cualquier región, e incluso eliminaría todo privilegio, atención privilegio, como los privilegios en oposiciones a funcionario en materia lingüística. No n'hi ha cap tio, ara mateix en Madrid, que estiga somniant en vindre a Alacant a ser celador. No n'hi ha cap. O sigui, Armesilla, no va amb vosaltres. No ho fem per putejar, de veritat, ens la sua la vostra vida. Però jo vull, si vaig a un col·legi, jo vull que sàpiguen valencià els professors, simplement. Pero eso es un privilegio separatista. Tienes una lengua común y te quieres separar, tío. Claro, si en castellano lo entendemos todos, ¿para qué? ¿Por qué lo hacéis en valenciano, hombre? Es que... Porque comprenda, ¿no? Al pobre profesor que quiere venir de Valladolid aquí, ¿no? Porque tiene que adaptarse, por favor. La lengua común. És que fa gràcia perquè, per un costat, no podem viure en Espanya perquè els estem amenaçant ahir amb el valencià, amb el gallec, amb l'asturià, i per altra banda, el castellà es parla, o parlen 500 milions o no sé quants... Bueno, però quan es el ceseo ja... Sí, que tens que ficar subtítols per a veure una sèrie que està en andalús. O sea, això de 600 milions, que és la llengua comuna, així ja ho tindrien que mirar on s'acaba la llengua comuna. És que és 600 milions de parlants, però jaja, no me pongas ese vídeo de Panchitos. Ya. El tío continúa, claro, una de las propuestas de la Esquerra era, diguem-ne, un model més o menos federal descentralitzat i tal. Tampoc li sembla bé. Este modelo federal y confederal es el caballo de Troya del separatismo, el cual deberá ser combatido por el Partido Comunista de España marxista-leninista con más violencia que por parte de ningún otro partido. És que no te sembla guai res, Armesilla. Más España. Más España. Eso es el que hace el Partido Comunista. Més España. Després que tu estàs llegint i dius, bueno, no te gusta el valenciano, no te gusta Cataluña, no te gusta la CUP. Hòstia, ¿y no serás tú un poco facha? Y realmente debemos purgar todo partido marxista-leninista de todo feminismo de la tercera ola, de componentes teóricos posmodernos e individualistas que lo único que consiguen es el enfrentamiento social, la frustración personal y convertir a muchas mujeres en la loca de los gatos de los Simpsons. Després, aquest home tens ganes de dir-li ¿Qui es el teu compte de Foro Coches? Porque puede producirse un efecto bola de nieve que, partiendo de la prohibición de las corridas de toros, importante, lleve al crudo veganismo o a defender la zoofilia, como ya algunos animalistas defienden, siendo coherentes dentro de su locura objetual. A veure. Aquest senyor de Madrid diu ser comunista, però que tenim... Bé, és comunista però juancarlista i a favor de matar bous. Tenia més comunista que matar bous. Es un cachondeo muy bueno que tome. El seu comunisme, quin és? Dius? El seu comunisme... Mira, te dic jo quin comunisme. Te digo qué comunismo es, que ni alguna cosa muy guapa ahí también en el artículo, un poquito antes de lo de la loca de los gatos. Sí. O sea, tú no te agrada Cataluña, no te agrada el País Basc, no te agradan els altres idiomes y tal. Claro, pero sí que digo que, o sea, parla de pues, una plataforma ahí on fer gran, ¿no? El comunismo y todo. Y digo, a mi entender, esa plataforma, a mi juicio, esa plataforma solo puede ser la de una alianza socialista iberoamericana. Sí. Pero bueno, ya dices, hostia, tío, no sé, ¿qué? El imperio, una altra vegada. No seràs facha, pero vamos. No eres facha perquè portes el moño llarg i vas de heavy. Vale. Però... Estic al seu blog i dels enllaços que n'hi ha un altre blog d'ell que se diu Ameriberia. Sí. Es un poco...
Raúl de Santiago Armesilla, antiguo blog de WordPress de izquierda hispánica, marxismo, leninismo y materialismo político para 700 millones de iberófonos. Ya 700 millones. Es un poco la moguda de estos de lo de chuntar España y Portugal. ¿Qué té banners de estos de dones ruses. Bueno, això és tema de Google, jo tampoc me ficaria. O bé que tu has navegat per ahí i tenis publicitat contextual. No, que no, home, que n'hi ha que financiar la revolució com siga, home, com siga. El cas és que aquest article acaba en una frase demoledora que és: el marxismo-leninismo es incompatible con la estupidez y en el seno de un partido marxista-leninista no tiene cabida ideas estúpidas. I dius... Com el feminisme. Perdona? Pues sí. Com el feminisme o la protecció és estúpides com el feminisme o el parlar valencià. Això no ha corregut des de Vox. Home, aquest home seria un clar representant del que seria l'esquerra tricornio, possiblement, diria jo, no sé, jo... Clar, és que són aquestes idees tan allunyades de, jo què sé, de la realitat també, tant que se critica que l'esquerra està allunyada de la realitat, aquest tio està molt allunyat de tot. Jo què sé, explica un argentí que té que unir-se estratègicament en algun país en el que ha estat en guerra, a Latinoamèrica també, perquè aquests països latinoamericans entre ells han estat en guerra voltes, no? Jo què sé, és que són unes coses... Però a veure, per fer Espanya gran, el que siga. Sí, fotre els argentins en primer lloc. O sea, a veure, no sé, tu vas a Argentina i li dius que s'ha d'unir a Espanya i que ha de tindre una monarquia perquè és més moderna. Des d'un punt de vista comunista. És que... O sigui, tu t'imagines en 1917 dient, no, companys, no, que els SARS són molt moderns. Sí. És que és un tema... És que és un... Jo què sé, és un tio que té una sèrie de prejudicis sobre el tema i el tio amotja la seva ideologia a aquests prejudicis i punt, i es reforça, no? Ja? Però, clar, si tu no te dones compte de que t'estàs fent trampes al solitari, jo què sé, què vols fer, tio? No sé, és que no... Jo què sé, tio. És que és... un article de la Meriberia que va de que això de Catalunya ja no és que siguin els russos, sinó que és Soros i la CIA. Tots. Sí. Són més de seixina. Perquè hi ha una estratègia d'Estats Units per a balcanitzar Espanya. Perquè, clar, vull dir, Espanya ara mateix és la clau de domini mundial. Tant els xinesos que echan fina o alguna cosa. Jo només no sé si pagaria la pena parlar una miqueta més d'aquest senyor. Simplement diré que aquest tio és professor en la universitat. Sí, investigador també. Aquest tio té la seva pagueta per a ficar-se d'empeus davant de molta gent que està estudiant, que té que treure's una carrera, i jo no sé la puta xapa que té que soltar aquest fill de puta en classe. Crec que he de dir-ho, perquè té una entrada en el blog que se llama sobre arrancar carteles de eventos académicos del 26 de setembre, i és perquè li van arrencar un cartel d'una xerrada que no va fer a la universitat. Un article perquè algú li arrenca un cartell. És que no podran res contra un poble unit alegre i combatiu, Armesilla. Què serà possible? Lo que li fa mal és que costa ficar el cartell que han respectat de rugby, filologia, birra. Sí, això me sona que va ser una risa i tal. Hòstia, estic mirant el seu blog i té una entrada que és la independència catalana, una ferramenta del capital contra el treball. Sí. Així és aquest rotllo directament, sí. I baix és uno de que un irlandès ha dit que mal, i ho demostra. I comença el text de l'irlandès traduït de la violència ha estallat en Catalunya. I dius, com? O sigui, me vas agafar l'anàlisi d'un pavo que ja el primer que se pensa, i crec que és abans de l'1 d'octubre, és que Catalunya està la penya prenent les carrers i matant castellano patats, saps? Espereu que acaba de veure un article més del seu... i ja poden tancar-lo, però diu, debat cancel·lat. Es desconvoca la mesa redonda entorn als arguments per a la defensa de la unitat d'Espanya. La facultat de filosofia, des d'un punt d'esquerres, debatint sobre la unitat d'Espanya. En contra, supose. A favor. Hòstia, és molt fort, tio. Bueno, recordem ja per tancar l'home este que no fa molt estava de Xira perquè ha tret el seu llibre, no? Que és, el títol és El marxismo y la cuestión nacional española. Vull dir, que abordarà el tema, pues al final, lo que diuen, com sempre, desde aquí, desde Madrid, desde dentro de la M30 y sense eixir-te'n d'ahí, claro, perquè així no va.
Després, per així, s'han fet famosos una miqueta de salseo que n'hi ha hagut estos dies a Twitter, en diversos tuits de Víctor Lenore, conegut com Ecos del Gueto. Ecos del Feto, Ecos del Geto, li hem dit de tot aquest pobre home. També Antonio Maestre, Antonio de los Menesteres, que diu líder màximo, que és el meu ídol totalment. Jo què sé, podem començar a tocar algun d'ells. Jorge Bustos, Jordi Pitram, també conegut com Jordi Pitram, és cap d'opinió del Mundo, s'ha fet famós també perquè s'ha desvelat que ha viatjat unes quantes voltes en avions de l'exèrcit, d'altres periodistes. Que sorpresa. No sé si ho heu sentit per ahí, per a hacer el periodismo. Periodismo es muy cansado, pero hay que hacerlo, ¿no? Pues ahí, en un avión de Chelsea se fue el periodismo máximo. Perfecto. No se hace solo el periodismo. No se hace solo. Hay que subvencionarlo. ¿Digues? Hi ha una santíssima trinitat, un poc d'això, que eren el Bustos, l'altre que també està en Barcelona, ¿Pandemonio? El Pandemonio sí, el Cristian Campos, ¿no? Sí. Y el Soto Ibars. Que a mi, dins de lo que cap, últimament el Soto Ibars m'està sorprenent, vull dir, sí, no deixa de ser un pot del Bueno, en algunes cosetes encara el pots agarrar, no? En algunes pincetes. Però no estem parlant, no tenim en la llista a Pandemonio. I tinc molt guapes, també. Molt guapes, no... Pandemonio totalment. Sí, canallita, derecha canallita. Però en el tema de la... Sí. El Rosendo de la dreta. Sí, Pandemonio està en el tema Tabarnia que no caga, se me fa molt pesat ja a mi, jo ja no el sé, està tema Tabarnio ahí a piño fijo. Tipet aquest Jorge Bustos. El Bustos també és de dretes, no t'enganyes, m'entens? És totalment de dretes. El seu tuit era... És el tema de vindre de la dreta a donar lliçons a lo que fa l'esquerra i ho fa mal. Sí, que és una miqueta... Després, al final, acabem de tocar aquest tema perquè crec que és una miqueta de què va tot això, no? Que és que ens estan preparant un parany, realment. O sigui, ells estan muntant un cepolovero davant nostre, fent palanca per a obrir-lo i tal. No és una trampa, no mires, no és una trampa, de veritat que no ho és. I nosaltres ahí mirant què fan. I, clar, si xafem la trampa és culpa nostra, colega. O sigui, és un tema... El seu tuit, per abreviar, diu: intelectuales de la izquierda burbuja, concepte, descubrieron que a las clases populares les gusta la nación y la familia. Ya solo falta que descubran que también les gusta el capitalismo y llegamos por fin al siglo XXI. Això ve diguem-ne, alguna crítica que s'està fent a l'esquerra, diguem-ne, a l'esquerra més puntera en temes de gènere i tal, que fa una lectura crítica de lo que és la família tradicional. Recordem a Ana Gabriel, això de cuidar els xiquets en tribu, cuidar-los en comú i tal. Que bueno, evidentment, tu fas una enquesta i la gent vol tindre família, la gent se porta bé els seus pares, la gent vol tindre fills, i si no ho fa més són per condicionants econòmics, de tipus material. Que tu no pots accedir a una vivenda, tindre fills és car, no tens massa ajudes, és tot molt complicat, tal. Y claro, ell dice, no, es que la gente quiere tener... A la gente le gusta la familia y la izquierda, pues claro, esto no lo entiende y lo ataca a la familia. No, anem a veure, no està atacant a la família, és que la dreta va agafar la família com a, diguem-ne, centre de tot, en qualsevol tipus de lluita contra l'avortament, la lluita contra els drets de les parelles del mateix gènere, etc., del matrimoni igualitari, era salvemos la família. Bueno, però que això ara... No, és que... Recordar que segons el PP això mai ha passat. Ells mai han, des del principi, defensant el matrimoni homosexual, etc. Home, pues jo me'n recorde quan defensaven ahí que mos salvaren a tots un poquet quan aprovaren la llei... No, el PP, quan aprovaren la llei, quan el Zapatero, quan Zapatero va aprovar la llei del matrimoni homosexual, que t'acosaven els homosexuals pel carrer perquè te casares en una altra persona del teu mateix sexe. No se'n recordeu d'això? I menys mal que el PP m'ho va salvar a tots ahí, que si no... Clar, estaríem ara tots casats en persones... Tots casats entre tots homosexuals. Mos haurien obligat. En pla Pokémon de Quijote, no? Home, però això era també el cavall de Troia, perquè comencen fent maricón, perquè s'ha de dir així, i després t'acabes casant amb un cavall o una bicicleta. Sí. Això també ho sé. Igual acabes desfilant en una carrossa del dia de Reixos, eh? Recordem que fos Els magues de Ribó, voldràs dir. Sí, quasi. Però le voy a decir fa un rato. Exactament lo mateix. Com has dit, Víctor? Que Armesilla li he llegit això. Estava Armesilla que el veganisme acaba duent a casar-te amb un cavall. No?
Sí. Sí, lo de... Bueno, el rollo era ese de que tocar la familia era un símbolo. L'entrada al bestialisme és l'homosexualitat i el tema és que el que diu aquest home diguem-ne bé fent-se eco d'Ecos del Gueto de les seves últimes... Molt bona, eh? Molt bona. Gràcies, Six. Jo he vist que portaves un mes apuntat amb això. Apuntat en el Google Docs. La talla del podcast era per fer aquesta gràcia. Simplement, això és, porto una setmana, tenim que fer el podcast. Era per fer això. El cas és que ha fet un parell d'articles al Confidencial, prou graciosos, que s'han comentat molt, que és una miqueta el que estem dient, el que hem comentat abans. No? L'esquerra ha guanyat en el tema del matrimoni igualitari i ha guanyat en el tema de noves formes de família, o per ahí està avançant, i clar, ells el que fan és agafar el triomf de l'esquerra o el camp de batalla on l'esquerra està guanyant i el presenten com una derrota de l'esquerra, que l'esquerra té que oblidar-se d'això. Que és una cosa realment molt graciosa i que si el 6 ve és culpa nostra. Lenore, pues, més o menys, ha fet una cosa pareguda. Lenore, tinc que dir, Víctor Lenore és un crític musical i es va fer famós fa un temps quan va escriure un llibre que és el de Hipster, Gafapasta, sí, no sé què, que era un llibre una miqueta interessant perquè, diguem-ne, presentava tot el moviment hipster com un moviment molt privilegiat, molt de dretes, molt individualista, molt alineat filosòficament al neoliberalisme i també, diguem-ne, presentava els seus gustos, sobretot música, cinema, la roba, com gustos, diguem-ne, molt allunyats de la classe obrera, que se presentaven com a hegemònics quan eren realment minoritaris i tal, i que, diguem-ne, que ells vivien tancat com un món privilegiat en què tu escoltaves certs grups perquè els tenies que escoltar, no? Se tenia que escoltar això. I ells mateixos, diguem-ne, que creaven les seves pròpies modes i menyspreaven la cultura popular, no? El cinema popular, la música pop, la música més popular, el heavy, el reggaeton, la música latina, tot això, diguem-ne, no era guai, no era el rotllo que molava, no? I, clar, fa una crítica una miqueta, crec que interessant, a aquesta gent, i, clar, aquí una miqueta la caga, que és el que havíem comentat fa un parell de dies entre nosaltres, que ell fa una idealització de la classe obrera, fa una idealització de les classes populars. No només s'apropa a elles i explica el seu tema i els fica en valor, sinó que ho fica com, diguem-ne, la veritat, la vida és així, la vida és el barrio, no sé què, la ETT, o sea, el FP, no? Jo què sé, és una miqueta, ahí patines una miqueta. I després, clar, el gueto. I després també va ser molt comentat perquè, clar, ell era un crític musical super indie, super hipster i de repente va tindre com una caiguda del cavall que, bueno, hi ha molta gent dins del moviment, diguem-ne, indie que no el pot tragar per això, perquè va passar de ser uno de los nuestros a ser el nostre major crític, no? El Antonio Salas de l'indie. Sí, va ser una cosa molt rara, va ser una cosa realment molt rara. Vos va arrullar per ahí un podcast de carne cruda en el que l'entrevistaven i l'entrevistador tenia que aguantar les risas de tant en tant, no? Perquè deia, hòstia, no pot estar dient això. O sigui, era una cosa una miqueta graciosa. El cas és que té un article que ha estat molt comentat, que és el any en què la derecha le dio una paliza a la izquierda en ensayo político. Parla de llibres com Manifiesto Redneck, La mente naufragada i ¿Por qué no soy feminista? Sí. És un tema que bueno, ha cridat una miqueta l'atenció, la gent li ha donat molta canya, perquè també és una cosa que ja hem comentat una volta, les mateixes coses que passaven als Estats Units fa uns anys, en tot el que és l'alt-right, 4chan, el marxisme cultural, totes aquestes coses estan venint ara. I venen de la mà de gent com aquesta. Parla molt de Jim Goat, que és un escritor hipster, ell li diu punk, però més o menys seria hipster, que de dretes... És forta, perquè és algo així, com li diu el de Jim Goat? El Manifiesto Redneck. Sí, però és com... L'estic buscant, la tinc així. Com li diu, escritor punk pasado de rosca. Sí. Un pavo que apanyissa dones i diu que li mola fer-ho és pasado de rosca. És un pavo que va estar en presó per fotre una pallissa a la seva dona, la pallissa, però prou forteta. Això li mola i que és el que s'ha de fer amb les dones. Sí, Jim Goat és un... Però sempre des d'un punt de vista comunista. No, és que aquest tio no és comunista, tampoc. És anticomunista. Però Armesilla te l'agafa.
Se fica el liberisme, pegar dones... Sí. Ell se basa molt en el text de Jim Goat. Ese tio és un hipster que no és redneck ni res d'això. Ell també fa un manifest redneck idealitzant a la cultura blanca del sud, quan ell realment és del nord i a un hipster ell no l'ha vist ni en documentals. De Nova York, no? Sí, per ahí. Era un tio que se vanagloriava de que la cultura hipster fos pràcticament 100% blanca, de que no n'hi havia ni negres, ni xinesos, ni latinos dins del hipsterisme, i que pels barris aixina del rotllo ell podia anar en la seva bici, les seves barbes, la seva camisa de llenyataire, diguem-ne, envoltat de gent blanca com ell. I no veia negres, no n'hi havia latinos, no xinesos, immigrants, eren tot blancs. I, diguem-ne, ell no vol ser de l'alt-right, els seus textos són molt compartits en l'alt-right, ell no vol ser de l'alt-right, ell se manté, diguem-ne, com imparcial. No, és que jo... No ni d'esquerres ni de dretes. Sí, és sentido común. Però el teu missatge és un missatge molt alt-right. De fet, quan se va eixir aquest article, molta gent va buscar el manifest redneck a internet i tal, i ell en el seu Twitter ho va detectar. Va ficar, tinc moltes visites des d'Espanya, no sé què, o el manifest redneck és trending topic en Espanya. Algú sap per què? I la primera resposta és d'un tio que diu, en Espanya, según les estadístiques, el 90% de les denúncies per violència de gènere són falses. Segurament va la cosa per ahí. Boom. Com dient, están viendo la luz al otro lado del Atlántico. Claro, dius, hòstia. Red Pill. Sí, es que es ese tema forchanero, fastigós de la rana Pepe. Es que es aixina, tío, es que está ahí, está bien y tot, ¿no? Y bueno, el caso es que el manifest redneck i algun paper més com el Per què no soy feminista de la dona aquesta també, s'han ficat molt de moda en Estats Units perquè després del triomf de Trump molta gent s'ha plantejat què cony està passant, no? Que tothom tenia clar que anava a guanyar Hillary Clinton i va guanyar Donald Trump, no? I diguem-ne que hi ha un debat de què és el que ha passat, no? Que és que... Home, sí, és un debat que cal fer, però cal veure realment en quines eines ho fem. El treball aquest del Jim Goat, del manifest redneck, és una idealització del que són els rednecks, un intent de donar-los, diguem-ne, una vidilla a nivell de minoria racial, de massa oprimida i tal. Però és graciós això, perquè és precisament el que critica, no? Que hi ha una frase així de l'article del Lenore, parlant de... No és del de Jim Goat, però és de l'altre, bueno, d'un altre, de Once and Future Liberal. Sí. I diu una cosa que diu... Sí, del Lilia. Y diu, mientras la derecha ofrece propuestas universales válidas para cualquier ciudadano, ¿no? Y per això pues, ho compra y triunfa, y això la esquerra no ho fa, ¿no? Pues la izquierda pone el foco en un surtido de oprimidos cool, normalmente alérgicos a valores tradicionales como la familia, la religión y el patriotismo. Y es como... El de siempre. Si fas un manifest de los rednecks, pues... O claro, si fas un manifest de los chonis i canis, i estàs convertint-los també en un fetitxe, més o menys, un poc. El que tu acuses a l'esquerra. És una negació que... O sigui, negues el problema. Per exemple, el que hem dit antes de... No, el 90% de les denúncies de les dones són falses, això ho negues, i se col·lectiu... I això és cool, i això és de mentira. En realitat els que estan oprimits i fotuts són els homes que li peguen a les dones. Això són els que estan fotuts. És un poc, no sé. Claro, és una contradicció, no?, que creua el text de Lenore. Precisament, si tens això dels col·lectius cool, però per l'altra banda estàs tu a la vegada des de Jim Goat, però també ells que idealitzen a la classe treballadora o als rednecks. Sí. Però és una classe treballadora construïda en base a la idea que ells tenen, que és la del pavo blanc. En el cas d'Espanya és complicat, però ha de ser el treballador castellano parlant. És una classe... Home, per gastar termes rotllo del palo, no? És una classe treballadora, sí, alienada de collons, m'entens? No és un tio que ni siquiera està clavat en... Bueno, imagina't en Estats Units, però bueno, però que passa del tema d'estar en un sindicat, per dir-te alguna cosa. M'estic referint sobretot al rotllo de que està tot construït, no? Està a l'esquerra que viu en una bombolla i dius, joder, però el que tu estàs fent aquí mateix també és una puta bombolla. Clar. I me compres
me compres la idea de que la dreta dona solucions universals pa aquí. Claro, és que aquí així el que estan fent és això, les coses on l'esquerra està triomfant i el seu camp de batalla i on domina, te'l venen com si fos el problema que té l'esquerra. I ells presenten a la dreta com els que ho fem bé, perquè proposem solucions universals. Com que solucions universals? Si s'està morint la gent de gana per ahí, col·lega. O sigui, és que és aquesta crítica, diguem-ne. Després, bueno, aquest article, a banda de parlar d'això, ja ve així, parla de Catalunya, el tema de Catalunya. En realitat és Catalunya, de lo que estan cridant tota esta penya. Sí, claro. Claro que són les obsessions de la dreta, és que compren les obsessions de la dreta, sense que podem... Una cosa també. Però en aquest cas no necessàriament, sinó que és generalment l'Enore i els altres que hem parlat és que eren de dretes, bueno, i l'Armesilla no. Entre cometes. És que suposa que... Penya que és nacionalista, vull dir que tot naix de la negació de jo no soy nacionalista, tu eres nacionalista, no ets espanyol, no passaria res, etcètera, però tota esta crisi i és que tu estàs llegint el text i dius, és Catalunya el que està darrere, el que ha impulsat, i és front a l'amenaça que ens han rebut de, estan atacant a la meva no-nació. Sí, està molt bé que tu dius... Sí, està molt bé que tu dius perquè abans tenien feminisme, abans diguem-ne tenien una classe treballadora desideologitzada que no votava massa esquerres i és el fet de Catalunya el que diguem-ne catalitza això, no? És aquesta peça de domino primera que cau que tira totes les demés, no? Realment és molt interessant el que estàs dient. Parla una miqueta de Catalunya. Sí? Sí, no, perquè aprofitant, antes de que canviem de... O bueno, si continuem parlant del Lenore, però bueno, que en l'article, claro, aprofitant tot això, que està el tema del feminisme, que és una altra de les merdes que està aixint arrel de tot el rotllo. Sí, claro. I parlem d'un llibre de què és de ¿Por qué no soy feminista? ¿Vale? Sí. Bé, suposo que tot això també, els diversos articles que estem veient que toquen un poc els mateixos 3 o 4 llibres, igual també és que n'hi ha quota de l'editorial i que tenen que fer algo de promo, saps? Però bueno, y ahí parlant del llibre del ¿Por qué no soy feminista? Que hay una frase que diu, su libro explica que en un mercado laboral tan escaso y hostil como el actual, preferir quedarte en casa para cuidar de los tuyos no es ninguna opción estúpida. Com en plan, criticant el feminisme en plan, escolta, que quedarte en casa y cuidar de la familia no es... ¿Saps? No és no ser feminista. I dius, home, filla de puta, si te pots quedar en casa cuidant de la teva família perquè en un jornal passeu tots, pues ja salgo, perquè ja pots triar, perquè hi ha moltíssima gent que no pot i tenen que eixir tots a treballar. Joder, tio. Les mares solteres, no? Que sí, això anava a dir, sí, sempre. Sí, perfecte. I que va al gimnàs, i que estudia idiomes, i que damunt participa en col·lectius i en històries, i pues, la mujer perfecta. És que, tios, esteu en... Les meves companyes de feina són gairebé totes mares solteres. O sigui, viuen a soles en els seus fills o compartint fills una setmana se queda el pare, otra setmana se la queda ell. I, claro, no poden deixar de treballar. I després les que estan casades o tenen parella i tal, tenen que continuar treballant perquè s'ha de pagar hipoteca, s'ha de pagar coses. A més, la gran majoria d'elles van comprar pis en l'època del boom. Que estan en els pisos caríssims. De fet, una d'elles diu que no pot deixar de treballar perquè si no la hipoteca és que li lleven la casa. I, clar, és un tema que ella se li acabarà el contracte i ella la seva obsessió és trobar alguna cosa on puga treballar per a guanyar una miqueta de pasta encara que siga negre o... Té una miqueta d'atur però no arriba. Clar, és que és un tema. Ja tinc alguna companya que passa d'estar treballant a estar en casa ta mare. Perquè no... Clar, és que són uns temes que dius... És que no és un tema de feminisme, és que si una dona o un home te vol quedar en casa, se queda en casa. Ninguna llei impedeix que, per exemple, un home se quede en casa. No te va a buscar la policia perquè no està treballant. No. És que... Precisament és això, que vull dir que l'article, o el llibre de la tia esta, no diu que, bueno, pues que els tios que quedar-se en casa, no, ho aplica directament a les ties. M'entens? Perquè, clar, sí. Però, coño, és que estàs comprant el discurs. O sigui, no estàs... Hòstia, si plantejaris un model... Mira, tornem un poquet a lo de la família, perquè si plantejaris un model de rols de família diferents, però per estos fets que estem parlant, perquè el treball és molt precari, perquè hem passat, per exemple, així en Espanya s'ha notat molt, en un parell de generacions hem passat de famílies que tenien, jo què sé, 2, 3 fills, escolta, si tens un fill ja te pots, saps què te vull dir? Això ho dic perquè en la carrera, pues,
Claro, a l'hora de dissenyar vivendes tens que tindre en compte per quina família estàs fent una vivenda, no? Per quin tipus de... I això canvia radicalment en 40 anys en este país. I que no és una milonga que digues, no, és que atacar a la família tradicional no és per gust, és que directament s'està extingint i sa societat. Tinc que comentar-te, ara que ho dius, una cosa que te vull dir fa temps. Quan jo te vaig treballar en una promotora constructora, una de les últimes promocions que se van planejar, clar, se van tindre que retallar gastos, perquè si no se podia vendre. I una de les coses que se van fer és llevar l'habitació de matrimoni. Hòstia. Directament, perquè clar, són pisos per a gent sola o per a dos tios o jo què sé, o una parella i tal. Aleshores van llevar l'habitació de matrimoni, era una habitació normal, en un llit de cos i mig, que pots dormir en una persona una miqueta apretaets i tal, i la resta d'habitacions una miqueta més menudes, però no n'hi havia habitació de matrimoni. Es va fer, diguem, un replanteig de què era la planta i es va llevar movent a VIX i tal, se va llevar l'habitació de matrimoni, l'aseo de l'habitació de matrimoni es va convertir en l'aseo principal, amb visita, diguem, al passadís i tal, i després ahí, clar, ahí se va guanyar uns metres i tal, i ahí ja... Sí, o sea, se va fer se va llevar l'habitació de matrimoni, perquè clar, és que eren estudis d'uns 60 metres quadrats i tal, entre 40 i 60 metres quadrats. I clar, és per a una persona que viu a soles, o una parella, o el que estem dient, una mare soltera. No necessites habitació de matrimoni, un llit una miqueta més. I aquesta moguda no és un fetitxe d'una esquerra que no sap per on li estan caient les hòsties. No, és que això és el que teniu davant dels morros. És que lo que no sé, altra cosa no ho voleu veure. El que t'estàs dient, Irra, de l'evolució de la família i com se veu afectat el model de família per el context socioeconòmic i polític i cultural. Bé, és sempre molt graciós perquè és especialment la dreta i els conservadors els que se fiquen de defendem la família tradicional. Si anarem 150 anys darrere, el model de família que els estan defensant en aquell moment l'atacaven. Segur. Sempre estan el mateix. És que este és el model de família nascut en el capitalisme, en el segle XIX. I abans és la família estesa. Sí, però... Que podia compartir una casa o les cases del voltant, però és la família en el sentit de clan. Això que encara hem sentit a les nostres iaies, que si eren de poble i tal, parlaven del tio, no sé què, és una reminiscència, perquè és que pràcticament família formaven una comunitat. Això, el pare, la mare i els fills, com a una unitat individual. És molt moderna. Sí. Fa 4 dies, com aquell que diu. Sí. Jo tinc que comentar, ara que tu dius, una periodista que ma mare m'ha comentat, ma mare és de la zona d'Albacete, i ella sí que li va comentar que quan va arribar, va guanyar el bàndol nacional, la guerra civil, va haver gent que va tenir que anar corrents a casar-se. Sí. Perquè tenien fills i no estaven casats, perquè no n'hi havia importància. I inclús n'hi havia dones que havien tingut fills de diversos homes, perquè havia tingut diverses parelles al llarg de la vida i tal, i eren homes del poble. Que vivien per ahí, clar, eren comunitats que eren aldees i tal, petits pobles que estaven separats a unes quantes hores en burro i tu te trobaves al mercat, te trobaves en festes o quan anaves a missa i tal, era quan se juntava tota la gent, no? Sí, clar. I era gent que vivia en una zona amb una densitat de població molt baixeta, que vivien 1.000 persones en un terreno realment gairebé comarcal, al nivell comarcal, així al País Valencià, podríem dir. I, claro, tenia diversos homes, diversos fills en diversos homes, era un problema. I algun cas de matrimonis, d'unions dins de la mateixa família, entre cosins, o fins i tot algun cas entre germans, que, bueno, això com se gestionava? Ja, ahir, diguem-ne, que el pàrroc ja falsificant partides de naixement i mogudes aixina, però, diguem-ne, clar, perquè eren uns temes una miqueta grossos. I aquest és el seu model de família. És que Digues. No. Sí, és que era per seguir a la idea, no sé si vos en recordeu del llibre este que de fa uns anys, quan guanyó Obama se va fer famós, el No pienses en un elefante. Sí. De Josh Lakoff. Hi ha coses que pots estar d'acord o no, però una de les tesis de Lakoff central, que deia que és allò que diferencia a l'esquerra de la dreta, és una espècie de concepte sobre com ha de ser la família. I la família conservadora és la família patriarcal tradicional, la que té una autoritat i la dona ha d'estar sota aquesta autoritat i en el moment en què se n'és fora ha de ser castigada. Ficava l'exemple, per exemple, d'estar en contra de l'avortament és
recorda'm el que deia Lakoff. Estar en contra de l'avortament, per exemple, en aquest cas, és el càstig, perquè tu, que no m'has fet cas a mi, que sóc l'autoritat patriarcal, has anat, has fet una cosa que no devies de fer i ara vas a carregar. És el concepte este. Jo vinc a dir perquè si vos n'adoneu, ara, perquè tot això ha vingut arran d'esta de por qué no soy feminista, quan ha tractat lo de les dones que se queden en casa, és que, per què és conservador? És que manté l'ABC de lo que és la moral conservadora tradicional. I clar, xoca molt, no?, de veure a un pavo com l'Enore. I després, és que l'important d'això de l'article de l'Enore és els retuits que va tindre i la gent comentant-lo, rotllo Pablo Iglesias i això, Ai, pues, sí, que ho van comprar. Coses molt interessantes. I diu, no, t'ha ficat un compendi d'idees de dreta. Clar, és que es tracta d'això, o sigui, és un torpedo a la teua línia de flotació. Clar. Sí. L'Enore té un altre article publicat recentment que, bueno, la gent, diguem-ne, diu, hòstia, el culebrón l'Enore continua i molta gent s'està dedicant aquest diumenge a ficar-se al dia, no? Ho comentaven per Twitter, diu, tu què estàs? Stranger Things temporada 2 o lo de l'Enore? Jo, lo de l'Enore, que està interessant. Té un altre article també en el Confidencial que es la izquierda española vive en una burbuja, sus mejores pensadores ya no lo niegan. En principi és una crítica jo crec que encertada, és a dir, dins de que és l'esquerra sempre n'hi ha una vessant, diguem-ne, més elitista, més acadèmica, que sí que és cert que moltes vegades, diguem-ne, ha pecat de viure una bombolla acadèmica en uns conceptes que estaven ahí i tal, i era el típic que molta volta hem comentat de les discussions de cantera universitària, de l'Ateneo, del centre social, i aquestes coses no eixien d'ahí, no tenien una influència real sobre la gent. El que podem pensar és que agafem el rotllo dels dos espectres polítics, és que en bombolla se fa tothom. És a dir, claro. És que, clar, que d'això critiques tu com a esquerra és tan... La qüestió és que la dreta també té una bombolla i se la munta con... Acabem de parlar d'ella, el model de família no és el real, és una família idealitzada i tu legisles en base a aquesta idealització que tens i deixes fora a molta gent. El mateix passa. Ell parla así de la burbuja de Arganzuela, que seria el feu madrileny de Podemos. És on viuen la majoria dels seus alts càrrecs de periodistes i d'humoristes emblemàtics, que m'ha fet moltíssima gràcia, perquè més o menys ja sé per on van els seus tirs i tal. Se han olvidado de las clases obreras nacionales, atención, nacionales, se han dedicado a salir en televisión, a hablarnos de hegemonía, de corazones, de reggaetón, de los inmigrantes, de las bicicletas, de centros ocupados y de los toros. Algo del SoundCloud d'ell, de reggaetón, colega. En lo que estás diciendo de nacionales, digo, literal, digo, resumiendo, las cuestiones folclóricas se han impuesto a las materiales, desplazando desafíos tan complicados como atajar la crisis de alquiler, bueno, bla, bla, bla. Hostia, tío, pero si estás fent argumentari franquista en palabrería franquista y, tío, es que no va que te digan facha, no sé si me explique, no sé, ¿sabes? Claro, nosotros nos recuerda a estas cosas, sí. Porque antes, las cuestiones folclóricas. Clases obreras nacionales y que no se vean afectadas por las cuestiones folclóricas. Después del anterior, del Manifest Regne, y lo de... Porque tal, y dius, és a dir, que el que has criticat en l'article són les qüestions folclòriques, les dones, lo dels catalans, barra la resta que estem així. És que és un poc flipant, no? Tu ventiles com qüestió folclòrica. Hala, i me quedé jo. Sí. No, però vull trencar una llança sobre el que ha dit, i és que sí que veig que té, entre tota la merda que diu i el motiu pel que ho diu, jo sí que crec que l'esquerra, no l'esquerra, sinó l'esquerra institucional, està molt, però que molt desapegada de lo que seria el que hauria de ser els seus votants, és a dir, l'esquerra, el que és la classe treballadora. Sí. Però moltíssim, Ma mare... Sí, clar. A mi, si em permeteu, una miqueta més baix de l'article, n'hi ha una antiquíssima vinyeta de Chumi Chúmez, que això és de la transició pura, en la que és el típic barbut mirant a gent del poble i diu, a veces pienso que esta gente no se merece que me lea entero el Capital. Això és que sempre ha passat, per això dic, sempre ha passat que dins de l'esquerra, i també com tu molt bé apuntes, Víctor, dins de la dreta també passava, n'hi ha una certa bombolla, n'hi
hi ha un cert nivell acadèmic que estan ahí discutint de merdes que no arriben, això diguem-ne que va regalimant argumentari, idees que aquestes ja, diguem-ne, ja cauen a nivell de terra i les coses que està comentant un tio en la facultat de no sé què, que si la hegemonia, que si no sé quantos, que si patatín, que si el nucleo radiador i tal, d'ací 5 o 6 anys pot ser siga una cosa que estiga, diguem-ne, explicant un tio en una campanya electoral a la gent, no? De que s'ha d'aconseguir la hegemonia, no sé què. És que per lo que ha dit David, és evident, la crítica és pertinent i és real, totalment realista. En aquest sentit, sí, el problema que li veig a aquesta qüestió és que deriva cap a l'antiintel·lectualisme. Claro. I m'he dit que sembla que dic sempre és bona en el sentit, però és que l'antiintel·lectualisme és tradicionalment conservador i la prova és esta. No és que no Viva la muerte, ¿no? No, com era? Muera la inteligencia. No és que s'hagi de fer aquesta crítica, però precisament això estàs caricaturitzant a tota una cosa. Per què a la dreta mai se la caricaturitza com, per exemple, la minyeta de Ximi Chúmez, que té tota la raó del món, però a la dreta mai se la caricaturitza d'Aixina, quan ella també fa aquest tipus de qüestions i també té intel·lectuals orgànics, no? Que seria... que fan aquestes coses, no? Per contra, sempre mos venen, i és un gol mediàtic que sempre han tingut, de que ells sí que sabien estar en el carrer o en la gent, mentre que l'esquerra sempre, i això passa des de la Revolució Francesa, no? La crítica als il·lustrats, el rotllo de que és un grup de gent que no està en la gent i dius, no, és una cosa molt més complicada de sempre. Lo que no me pots fer és muntar-me una milonga i vendre-me-la com, mireu, quina crítica més desenvolupada i tot això, i dius, no ho està. Vull dir, perquè estàs comprant un puto tòpic conservador des de fa 200 anys i me l'estàs venent com nou. Però és que serà tòpic o no, però és que jo veig una diferència del discurs de l'esquerra d'ara del 2018 comparada amb la dels anys 80 i és que no té res a veure, però res a veure. No, sí, això sí que estic a favor de dir. El que m'estic referint és concretament al cas de lo que estem parlant de la... Ell critica perquè vol arribar a això. És a dir, que té una motivació. No? És a dir, no pot salvar l'esquerra, òbviament. Sí. Aquí hi ha un trosset que és molt irreverent, m'ha fet gràcia. Un habitante de la periferia de Madrid, atención, que se despide al lavapiés para tomar unas cañas, empezará a escuchar palabras tan exóticas como poliamor, posfordismo y polla vieja. Tots els dies. Home, és que són les 3 paraules que defineixen aquell aspecte, diguem-ne, que cap de batalla de l'esquerra. El poliamor seria un replantejament de l'amor heteropatriarcal tal com hi coneixem, les relacions, i així pues, podria ser diguem-ne, el símbol, no?, de tot, des de l'alliberament LGTB, les noves formes de relacions, etc. El postfordisme representaria el canvi en el món del treball, en el qual la majoria de la gent, molta gent, està atrapada en feines de falso autònomo, rotllo de Deliveroo, Amazon, ETTs i mogudes aixina, i polla vieja és, diguem-ne, aquesta ruptura entre els triomfadors de la transició, que estan molt ben col·locats des de fa dècades, i tota la gent nova que planteja, diguem-ne, una rotura amb aquest tema. És que són tres paraules o molt ben triades o molt mal triades per tu, Lenore, perquè aquests 3 són 3 camps de batalla, representen 3 camps de batalla en el qual l'esquerra està plantejant coses i està fent coses. Si lleves aquestes 3 coses, què queda? Queda Santiago Carrillo dient gilipollades. Ara ja és quan Pere tira el micro i se'n va, ja és en plan... Clar, el que venia a dir és això, no és tant una crítica com una caricatura, i en el fragment que estaves comentant Pere se veu molt, no? Vull dir, lo de los años de contracultura, els hips i els squares, i clar, és que és atenció, perquè així en este fragment el que ell està representant és projectant-lo en l'època dels anys 60, lo que vendría a ser hoy en día. De los primeros oían rock psicodélico, tomaban LSD y practicaban el amor libre. Los segundos tenían familias estables, trabajaban en horario de oficina y disfrutaban de la Navidad. En esa frase, transportada me está dient que els primers són l'esquerra i els altres són la classe treballadora. I diu, no necessàriament, vull dir, quanta penya dels que estaven precisament en LSD i tot això han sigut, guai, eren molt racistes i demés, què m'estàs contant, tio? Però estàs fent una puta caricatura, sí, que me pretens vendre com una crítica de mira com mole. Sí, és una mica senyalar el discurs per a deixar-lo plantejat. I ja està. Sí, així fa una crítica complida. Vaja. Se queda... és frívol.
Així fa una crítica també a l'elitisme de Podemos, que això també s'havia comentat una miqueta. Realment, això s'havia comentat per altres bandes. Per a ser activista cal tindre temps lliure i cal tindre, diguem-ne, una miqueta de nivell econòmic que et permeta fer aquestes coses, no? I clar, si no tens, no pots participar moltes voltes de la política i tal. És un tema també que bueno, és una crítica encertada, però no sé què podem fer així realment. Això també se queixava a Twitter que deia que la majoria de la gent amb la que havia col·laborat en activismes fa anys actualment estava superpringat en feines de falso autònomo, de explotat de tu mateixa i tal, i que òbviament, encara que tenien el seu compromís intacte, no podien participar absolutament de res. Molta gent també nota així, diguem-ne, el paper dels iaioflautes. Si n'hi ha que pagar un desnonament un dia entre setmana a les 10 del matí, jo no puc anar. Però els iaioflautes, per exemple, sí. No? Per això, diguem-ne que se veu que òbviament, no ens deixa massa espai, diguem-ne, a la vida moderna per a implicar-nos en l'activitat política, i potser l'activitat política es queda en mans de gent que, per altra banda, puga ser més o menys ociosa. El que estaven dient també estos dies del treball gratis, no? De que, clar, és aquella gent que se pot permetre tindre, diguem-ne, un manteniment extern el que se pot dedicar a aquestes coses. És que també aquest tipus de qüestió, si no s'analitza el context, com has fet tu, és a dir, és el que les condicions actuals permeten, no hi ha una altra cosa. És la típica crítica de pues Marx i Engels també eren burgesos, i dius... Pues sí. Sí, això me mola moltíssim. Quan ix això i dius, joder, i el Locke, el pare del liberalisme, el tio era un esclavista i recomanava el tema, i tenia negocis en esclavistes americans i tal. És com, a veure, tios, no ho sé. Es que hay que siempre mirarlo desde el punto de vista de, hombre, pues preferís tener un burgés aliat que un burgés enemic. Sí, clar. El cas és que... El rotllo és que no pots veure un pavo, no?, que has dit abans que anava de hipster i tot això, que és cultura purament... Això, pija. Reaccionària. És que és pija. Sí, reaccionària és la paraula. De que me vingues a dir de protagonismo desmesurado de militantes de clase media procedentes de la universidad. Vale, tócate els collons. Sobretot ara en la universitat que, vamos, jo he estudiat en la universitat i estic així, jo he canviat un Ferrari per ahir vestir el fillet. Joder. La majoria de la gent que estudia avui tens, per exemple, investigant amb la xica esta de Twitter, la gallega Rocío. Sí. Treballa i estudia dos coses, saps? Perquè no pot fer una altra cosa. I dius, què m'estàs contant de militantes de classe media procedentes de la universitat? Per això és el que deia abans, dius, vas tirant un poquet del fil i més que una crítica legítima, que ho és, acaba sent una caricaturització tradicional, conservadora de l'esquerra i del seu medi intel·lectual. És que ahí a mi me venen al cap un parell de coses. Una, la de sempre de... És que lo típic de fatxes que no follen i que no disfruten de la vida. És de, la gent de dretes no té humor. No té humor. I és de veres. I tu mires les tires còmiques dels periòdics de dreta i no són graciosos. El OK Diari. Sí, són rancios, no tenen gancho, m'entens? Entonces, deixa una i és que, claro, per una altra banda, això no sé per què me ve al cap Terry Pratchett vos sona, que és el de... Sí, bueno, sabeu, no? Pues sabem de qui parlem. I l'altre dia, en un counter d'estos de frases, no? O counter de Terry Pratchett. I la frase diu algo paregut en plan, si estàs fent sàtira i no estàs fent-li mal a algú que és poderós, que està per damunt de tu, sí. o era algo en plan, la sàtira l'has de gastar, has d'apuntar al que està per damunt i no apuntar al dèbil que està per baix. Si gastes la sàtira per riure del que està fotut, aleshores no és graciós. I crec que això és un poc del que estem parlant, claro, tot el tema de caricaturitzar a la... Sí, o el pensament de l'esquerra i com aguanta el temporal del postmodernisme des que s'acaba la Unió Soviètica, tot el rotllo, pues claro, a veure, podeu caricaturitzar-ho, però no és graciós, no fa gràcia i en realitat l'únic que demostra és que tens un pensament reaccionari, saps? Això és a lo que vol anar Pere de la trampa esta muntada. Sí, claro. I clar, és això, dius, la caricaturització contínua que des de menuts hem menjat per part de la dreta, perquè com precisament té aquest poder mediàtic, no és raro, vull dir,
la frase de ai, pues tan comunista que és o tan del PSOE, però resulta que és un ric. Per exemple, quan li ho deien a estos, als Bardem o a la Novelé i el Víctor Manuel, una defensa d'ells, però clar, la base cunyada d'ells, saps? I això és com una expressió més d'aquesta qüestió. El rotllo de només pot ser d'esquerres, sí. Sí. Ahir, si vos sembla, deixem una miqueta a l'Ecos del Gueto, una miqueta de banda, segurament nos donarà moltes vesprades de glòria que tome. I bueno, passem una altra peladilla, Tatuaje de Guernica, Antonio Maestre, que té també que també em fa una ràbia especial, sí, per molts motius, que tenia el seu fil de tuits lapidaris totalment. Sí, esta setmana està guai. Sí, que és el que tu dius, que tens tota la raó del món, Víctor. El que canvia tot això és Catalunya, realment. O sea, perquè tots aquests problemes eren problemes que estaven ahí i arriba a Catalunya i és com una caiguda de caretes. Taca, se cauen totes. Fa 4 anys, si algú dels voltants de Podemos que s'estava formant del rotllo 15M i tal, haguera fet un article en què citava un rotllo antifeminista, se l'hauria caigut. L'hauria dit, tu no eres d'ací. I no havies vist els líders de moviments estos de compartir. Pues diu coses interessants. Ja. El home aquest, Antonio Maestre, llegiré els seus tuits, ficaba, no enfrentarse al independentismo desde la izquierda significa dejar el camino libre a la extrema derecha para que capitalicen el voto de las clases populares. En España, la izquierda tiene la manía de querer proyectar sobre el pueblo una caracterización ideal de lo que debe ser un miembro de la clase obrera y se suele negar a aceptar lo que piensa. En España, las clases populares se sienten concernidas por el concepto actual de patria. Te guste o no, si te sienten cercano a los independentistas, van a rechazar tu proyecto y acabarán en la extrema derecha maquillada de Ciudadanos. Que Metroscopia no impida ver el resultado de Ciudadanos en el cinturón rojo. No ser consciente lleva a España a un gobierno de extrema derecha. La izquierda española está acojonada por lo que dicen de ella en Twitter, si son críticos con el proceder del independentismo. Acomplejados por el juego cruzado, inseguros de su posición. Noqueados. Si han conseguido amedrentarte haciéndote creer que argumentar en contra del proceso y el nacionalismo excluyente, no es de izquierdas, vuelve a los libros y no molestes demasiado. Payaso. Le faltaba dir ahí payaso. Me voy a la compra, que ustedes insulten bien. És que... Aquest sí que viu en una bombolla. Aquest és imbècil. També. O sea, directament és imbècil, prou imbècil. Aquest home va entrevistar, és que me recorda que el va entrevistar Facu Díaz i Miguel Maldonado, i ell va comentar una anècdota perquè ell és de Madrid, el mismo Madrid, i la seva primera feina de periodisme va ser a Múrcia. Bocata de calamar. Sí. I ell va arribar a Múrcia i en un supermercat una dona li va dir, uy, que tu no eres de aquí, ¿de dónde eres? I ell va dir, soy de Madrid. Y la señora aquesta, murciana, molt graciosa, iba a decir, uy, qué lástima, con el asco que me dan los madrileños. Y él, que es periodista... Múrcia, quarta província del País Valencià, per favor. Crec que sí. El tipo aquest no se va plantejar en aquell moment perquè un territori espanyol en platja podia odiar als madrilenys. Això m'ha recordat el llibre este famós de fa uns anys que és l'Espanya vacía. Sí. Vaig estar fulletejant la vegada en l'FNAC, que tu m'has fet algunes coses, però una lectura així ràpida, així buscant en el glossari també a veure. I busqué València, a veure què deia, no? I el pavo indica molt... O sea, el tío es de Zaragoza, pero vivo en Madrid. Y per lo que sé de lo que han comentat aragonesistes i tal, vull dir, és un bocata calamar, és nascut a Zaragoza. Sí. Els de Madrid igual. I el que buscava València i tal és que resulta que ell de menut venia a estiuejar a un poble de València i atenent al gran trauma es deien los castellanos. I ho fica ahí del padre. Estem parlant en aquest moment, no?, de que són les més tancades, que sempre pensaven que la perifèria és més cosmopolita, no sé què, i clar, jo estava llegint-ho i era un poc... Amb això pretens demostrar no sé què pretenia, no? Però clar, ara que ha comentat l'Antonio Maestre és el mateix. I els escrits no veuen per què produeix això. Per ell, sí. de racisme o xenofòbia, de sobte que en parla té. Vull dir, la xenofòbia tradicional, però té unes causes, col·legues. No és de
un odi irracional que anem a fer a un Ku Klux Klan de perseguir negres, aunque... Però clar, m'ho has dit i m'han recordat de tot això. Això sí que és una bombolla. Sí, és que se situen, si em permets, Víctor, se situen com una normalitat i tot el que escapa d'aquesta normalitat és anormal. Clar, i vull dir, quan se troben algú del terreno que no entra dintre de la normalitat o fa un comentari, és com, oh, mare de Déu, un nazi. Sí. El cas Perdó, un adoctrinat, que és la paraula... Sí. El cas és que ell, diguem-ne, que tenia aquest tema, diguem-ne, com ficant a l'independentisme com l'origen de tots els problemes de l'esquerra, realment. Com aquesta espècie de coco, aquesta espècie de tumor que se tenia que estirpar. I que, clar, l'única solució possible per a l'esquerra era copiar a la dreta en el seu atac a l'independentisme. El model nacional, més que res. El model nacional, a copiar el model, l'esquerra tricornió, l'esquerra de molta samarreta de Marx, molt warrior de barrio, molta cosa, però li copies el discurs a Soraya Sáenz de Santa María. I el que està proposant és copiar el discurs que la dreta dient espanyola li copia el discurs a Soraya Sáenz de Santa María i punt. La gràcia, si voleu, és que així en el seu perfil de Twitter la localització que té, no?, d'on és Jerusalem, Palestina. Sí, ho volia comentar perquè, clar, és que és aquesta cosa de Tibet libre, no? Tibet libre, sí. però Catalunya no me la toques, no? És aquest tema, no? Està l'altre que va dir la setmana, com era el de això, de que si s'han de respectar totes les nacions perquè a unes se les pot insultar i a altres no. Ja. Jo el cas és que en este home vas fer un fil que jo em pensava que me portaria moltíssims problemes i menys una exaltada que me va entrar dient fill de puta, no tinc cap més problema, que jo vaig canviar independentisme per feminisme. Sí. I jo vaig fer aixina i la gent tots estem mirant que el que estàs fent, tots ahí fent-me faps i retuits i dient-me, tío, cuidado con esto, ¿no? Perquè te se follaran vestit, tío. I la veritat és que se canvien 4 paraules clau, se canviava tot i clar, després aquest pavo, el que passa és que jo no busco... Quan tu has comentat això del 15M i del feminisme, jo no he volgut dir res perquè no he volgut buscar. Però el rumor és que aquest pavo en aquella època va fer un article molt crític amb el llenguatge inclusiu i el feminisme, dient que això apartava les discussions del 15M de lo verdaderamente importante que es lo que te tira mi polla ahora mismo. Este senyor. I n'hi ha el rumor. Jo no ho he volgut mirar perquè també sembla, perquè se veu, segons me van comentar, ell va borrar aquest article ja fa temps. I fa bé. Però no és un tema que em sembla una miqueta lleig remoure aquestes coses, però és que no me puc mossegar més els llavis. O sea, és... Acaba de ficar en Google Antonio Maestre lenguaje inclusivo sí. Y lo primero que hizo precisamente un tweet que dice dejar de ridiculizar el lenguaje inclusivo que solo intenta favorecer la igualdad es uno de los primeros pasos para dejar el machismo. O sigui que avui per avui això no passa. Sí, però vull dir que entre que és un rumor que jo no he volgut buscar i que tal, no... Però bueno, com això no ho escolta ningú, no crec que tinguin cap problema. Bueno, el cas és que el pavo aquest, diguem-ne que és el que estem dient, no? És el que estem dient, que és el que tu m'has dit molt bé, que el problema és Catalunya, no? El gran problema i tal, és el que ha fet que aquesta caiguda de caretes i diguem-ne que a partir d'ací és on has començat tota aquesta crítica, diguem-ne, forta i tal. A Catalunya també està la xica aquesta que hem comentat abans, que ha tingut una miqueta de fama, ex-Patricia, ja la diuen en algun lloc, que és una tal Patricia Castro, que és de Badalona, dels comuns de Badalona, que va fer també un fil de Twitter parlant de la situació de la classe treballadora ahí en Badalona i tal, i dient que havia arrasat Ciudadanos i és perquè les esquerres havien abandonat a la classe treballadora i perquè, diguem-ne, que tot el nacionalisme havia traït a la classe treballadora, patatim patapam i tot això, no? A diferència de Ciutadans i PP, etc. Sí. La gente aquí lo que quiere es que le quede un puto duro antes de llegar a fin de mes porque o trabajan de sol a sol por una miseria o están en la cola del paro. Y eso en la tele no te lo dicen. Además, no ho diuen perquè no ho diuen de cap altre puesto d'Espanya. Perquè és el que passa a tota Espanya, realment. En cap puesto se diu això. A mi em fa gràcia el... a veure com dir-ho.
que parteixen d'un punt que pot ser vàlid, com que és que l'esquerra ha deixat de banda l'esquerra ha deixat de banda a la classe treballadora i per això s'ha anat a la dreta. Però què collons fa la dreta per la classe treballadora? És a dir, tu pots dir, els independentistes no parlen de la classe treballadora, val, i els unionistes sí? Clar. És a dir, tu veus... vas veure... El que fa és analitzar-la en el sentit que ells han comprat. Sí, sí. Esta gent dels comuns està en contra del PP i Ciudadanos, són els seus rivals, però compren la instrumentalització que de la classe treballadora de Ciudadanos i li la regalen. Sí, sí. Sí, totalment. I aquesta xica és graciós perquè hi ha gent que va agarrar, diguem, les seves idees i va tirar d'estadístiques i va dir, és que no tens raó. És que està guanyant més, ha pujat més vots l'esquerra que Ciudadanos. És que hi ha hagut una concentració del vot unionista en Ciudadanos i tal. I això, una cosa que volia dir sobre això era el que volia dir abans, que era que dius, que està dient que l'independentisme està atraint als treballadors, bla, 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 i tu veus els vots dels partits independentistes i veus quina part és d'esquerres i quina part és de dretes i veus l'unionisme i quan té d'esquerres i quan té de dreta i diu, sí, a veure si és que l'esquerra està votant a independentisme. Una de les coses que n'ha hagut d'això, que és arran de les eleccions de Catalunya, i clar, els dos partits més votats són de dreta, Ciudadanos i el Partit Demòcrata Català, que anava a dir Convergència, és el costum. Sí. No, això no existeix. No hi ha problema. No passa res, però vull dir, vos ha donat que en cap moment els grans comentaris estos ni els comentaristes de Madrid que mos han tret el rotllo, vull dir, ho han centrat en l'aspecte ètnic, que és el que està fent la xica esta en els tuits, però no han dit les enquestes que hicien abans, aquestes que miren, que li pregunten als votants la posició de que ells tenen en l'eix esquerra-dreta i els partits que van a votar, quina és la posició que tenen. I en Catalunya quasi tots els partits, excepte el PP, estan o bé en el centre o en l'esquerra. És a dir, si han de fer cas d'això, la majoria dels catalans que el Partit Demòcrata Català està més sobre l'alçària del PSOE, si mal no recordo de la gràfica, Ciudadanos està un poc més a la dreta, però no està en l'eix de la dreta. Sí, sí. És a dir, n'hi ha una concepció de que aquests dos partits que són més... O sigui, els catalans pensen que són més d'esquerres de lo que podríem dir que ho són, que això també és difícil de mesurar. Però què dius? Heu preferit que... O sigui, mos heu estat donant anys la tabarra amb lo de basado en datos? Sí. Que ara que teniu datos, com no quadren la vostra idea, ja no són bons. Ho tireu al rotllo de la merda esta ètnica que acaba en Tabàrnia. Sí. Tabàrnia, que recordem, és el Quequistán de Catalunya. És el blaverisme català, és el arrimadistan famós. Els valencians ja sempre per davant en tot això. No ho vam inventar, com tot. El sureste, ¿no? El sureste, el cantonalismo, Alicantón. És el Baix Segura. El cas és que aquest tema de Patricia Castro em ve prou bé perquè, clar, hi ha aquí un meme que ha quedat, diguem-ne, que sempre se repeteix, que és que la classe obrera és d'esquerres per collons. Més o menys tu ho has tocat ara molt bé, Víctor. I que, clar, el que vota la dreta és com una espècie de problema intern, com una espècie de bug que té, no? Una espècie i que són de classe... La classe obrera és d'esquerres per collons i són tots de super d'esquerra i tal, i tots voten a esquerra i que simplement passi alguna cosa que la cagues. Jo tenia un amic fa anys que ell pensava que era un ligón, que era un seductor nato. I ell s'arrimava, fa molts anys, el pobre xaval està solter encara, ell s'arrimava a una xica en algun pafet o una discoteca, se ficava a parlar en ella i la xica parlava en ell i als 5-10 minuts la xica se n'anava. Però amb ell o sense? I la seva... amb un altre. I la seva idea és que en l'últim moment havia ficat la pota i havia dit una cosa que no estava bé, o que la tia era una miqueta idiota, o que anava borratxa, o que... Sempre havia passat alguna cosa que no se l'havia follat. Era algun detallet, o bé que s'escapava del seu control, però la xica estava borratxa, estava borratxíssima, o que, per error havia dit el que no tenia que dir i ahir l'havia cagat. No? Era una cosa molt graciosa, era una cosa molt còmica. No? Aleshores passa una cosa semblant. No? O sigui, la classe treballadora vol votar a l'esquerra, va en la seva papereta de Unido Podemos en la mano,
cara de Pablo Iglesias, ahí, i en l'últim moment, agafes la de Ciudadanos i votes a Ciudadanos, que tonto. Però perquè estaves llegant amb la classe obrera i dius postfordismo i diuen, hòstia. Hòstia, postfordismo. Llenguatge inclusiu, me cago en la puta. Vaig a votar a Espanya 2000. Jo què sé, jo comente, tinc així un parell d'anècdotes, jo treballo només en xiques, tinc aquesta sort. I, bueno, la majoria d'elles, pues, n'hi ha moltes mares solteres, són ties currantes, són ties de classe treballadora pura i dura, són classe treballadora de veritat. Jo també soc classe treballadora, però, bueno, elles són classe treballadora també, de veritat. I, clar, n'hi ha una anècdota molt xula i tal. Tinc dos. Una d'elles és que quan va guanyar Donald Trump, estaven comentant que ya era hora de que guanyara un encollons, un tío así con cojones, que hiciese un muro y que las cosas claras, el pan pan y el vino vino, ¿no? I que jo les estava mirant així com dient, hòstia puta, estes ties que hi dicen forjant? O sea, espantat. I després, bueno, en festes d'Onda les va comentar una anècdota, que és que jo per Onda hi ha una rotonda, que hi ha una font a dins, i ahí hi havia uns xiquets que eren tots d'una penya, que tindrien 15, 16, 17 anys com a molt, que s'estaven tirant aigua, no? Unes altres dins de la font, no? I jo estaven dos xiques que anaven vestides igual, eren de la mateixa penya. I jo estava mirant així als tios estos que s'estaven tirant aigua, me gire cap a les dos xiques per a dir que si viene la policia, i les dos xiques ves que estan les dos en un portal menjant-se la boca. I jo me quedé dient, passe d'això i me'n vaig. I vaig comentar aquest tema. I jo vaig comentar com a cosa graciosa i tal. I se van quedar mirant, no me parece bien. A esas edades eso no está bien. Jo, ¿qué? O sea, no els semblava bé que dos xiques foren lesbianes. A partir d'una edat, sí. Primer lo normal. Sí, que dos xiques de 16, 17 anys foren lesbianes i s'estigueren besant al carrer una vesprada de festes de poble i tal, no els semblava bé. I havia com unes mirades així reprovatòries i no els vas dir res. Jo què les tinc que dir? Entonces el rollo que parlen de la dictadura políticament correcta en alguns casos. I generalment la crítica esa és, bueno, pues con la cárcel de Nord i tots estos va dirigida precisament perquè se considera que políticament correcte és no mal parlar de la gent que és homosexual, de les dones. Si realment la dictadura d'estos teues companys de comentaris. Sí, és que una cosa que em va cridar molt l'atenció, no? Després hi ha una xica també en la que tinc molt bona relació, que és una de les més joves, que es qualifica com a racista. Així, no? Hi ha una xica que és colombiana que li diu la Machu Picchu. Machu Picchu. Y ella va a decir, no, es que Machu Picchu no me ofende porque el Machu Picchu es una de las mayores obras de la antigüedad, es una ciudad entera construida a gran altura y demuestra, digamos, el cenit de la habilidad de mis antepasados. Y no me puedes ofender. Es como si me llamaras Catedral de Burgos. Claro, enorme, ¿no? Esa respuesta. Claro, y ella, pues no me parece bien porque yo lo digo para ofender. Y yo me moría de libre, ¿no? Era una cosa molt bona. Després, també una altra xica, no treballa amb mi, però aquesta xica la conec de fa temps, ella va renunciar a una faena de la recollida de la ceba, crec que era una puta merda. Després van tornar tots perquè era pràcticament un timo i tal. També és un tema que se podria parlar d'aquestes condicions que tenen els treballadors agraris. Però ella va renunciar a una faena, estava en l'atur, perquè a ella li tocaria treballar i li tocaria viure en romaneses. I ella en romaneses no vol veure res, no vol tindre res, les odia. Clar, i això és classe treballadora. Val que són uns exemples que jo he triat de lo que és la meva, diguem-ne, experiència, però jo no he conegut a cap tio que siga d'esquerres. I el que he conegut d'esquerres és generalment gent que tenia un cert nivell universitari. Y que siempre o comentaba una miqueta como a frase de, bueno, así es como ganan dinero estos empresarios, no sé qué, ¿no? Explotan a la gente por un lado y por la otra cogen subvenciones y siempre hago un misacheta y china como en un barniz de cuñadisme, que no pense este tío que soy comunista, ¿no? Con esa porno y yo lo miraba y digo, no, sí, yo estoy contigo. Ah, vale. Era ese rollo que es faltaba hacer la salutación esta de els canteros, ¿no? Y a partir de ese momento ya poder hablar guay y tal, ¿no? De hegemonía y núcleo irradiador, porque ya era el rollo.
O sigui, jo realment la majoria de la gent que m'he trobat de la classe treballadora era gent prou de dretes. Era gent xenòfoba, era gent homòfoba. Jo, de fet, quan treballava, pues, bueno, era l'època de les lleis de matrimoni igualitari i a Zapatero li deien de tot. O sigui, era un tema una miqueta curiós. No sé, és que la idea aquesta de que han de ser de dretes, jo crec que és un parany, jo crec que és una trampa, perquè diguem-ne que te lleva el intentar convèncer a la gent, no? Que ja estan convençuts, no cal fer res, no? No, jo crec que han de votar a l'esquerra i si no són tontos. I ja està. No cal cap anàlisi, ni parlar amb ells, ni res. Són tontos, ja està. És que, de fet, no dirigís els atacs cap a lo que és a dir, la gent és conservadora perquè el sistema ho és el que està contínuament venent. Vull dir, totes aquestes coses, quan fem la conya del sentido comú, és que t'ho van a dir. I per què és sentido comú? Perquè és el missatge, quasi tots els mitjans de comunicació en el que s'han educat, etc. I clar, dius, en comptes de dirigir de tu, que eres del col·lectiu, que se suposa que vol canviar aquestes qüestions, dirigir els atacs cap a el que toca, que és el sistema, vas i el que fas és dirigir-te precisament el foc contra tu mateix. Perquè és el que estaven dient, el rotllo este de, voten a Ciudadanos. No en el cas de lo de Catalunya, o voten a la dreta. I dius, pues anem a fer-nos com la dreta. Però si tu te fas com la dreta, qui va defensar les qüestions de l'esquerra? Ja, és que això ve prou bé per a, diguem-ne, el que seria la part aquesta final d'una miqueta del podcast, que és el que estàvem comentant, no?, del parany, no?, de que, diguem-ne, ells s'agafa aquells petits camps de batalla o petits o grans camps de batalla on l'esquerra està guanyant o per almenys s'està lluitant prou bé i se presenten com a problemes com el que té de roïn l'esquerra. És el que impedís que l'esquerra realment, pum, esclate i revolució i tancs al carrer i bombes i quadros gegants de Lenin i de Marx per les avingudes i tal, no? Per exemple, sí hi havia dos articles molt interessants, un des del Confidencial, que són escriu també Ecos del Gueto, i també un altre que és de letraslibres.com, que ja més o menys, quan ja dius la paraula llibertat o llibre la fas servir molt, ja més o menys ja saps que per on va. Sí, del Confidencial es el problema de la izquierda, pero la culpa la tendrán quienes la critican, de un tal Esteban Hernández, ¿no? Diga, España es más de derechas que de izquierdas, así más o menos. Los progresistas han perdido la batalla de las ideas y de la economía, por algo será. Més o menys el que explica és això, no? De que l'esquerra, el que vol dir és que l'esquerra ha renunciat a donar la batalla en el camp laboral i en el camp econòmic i tot el tema. Defensa diversos col·lectius com les dones, immigrants, gais, lesbianes, transsexuals, ecologistes, minories, jóvens precaris, persones en situació de pobresa energètica, nacionalitats històriques i a tota la resta de grups que pogués anar sumant. Crec que som tots ja, O sigui, no crec que s'isca molta gent d'algun d'aquests col·lectius i tal. Per exemple, això de que ha abandonat el camp laboral, a veure, qui ha estat parlant de la reforma laboral aprovada en estos últims anys, qui estigui criticant-la. És que, clar, fa molta gràcia això, no, és mentira. Sempre ha estat, el que passa és que també estan els altres temes. Claro. Però és que també sí que és cert que l'esquerra va una mica darrere del que diu la dreta. És a dir, la dreta li marca el camp que ha de jugar, el que ha de jugar i ja està. No és al revés, que hauria de ser l'esquerra. Sí. Això era una de les coses que, en la meva opinió, quan Podemos va fer la petarda aquelles europees, que ells al principi en moltes coses sí que es marcaven temes. I clar, era un poc increïble de dir què està passant així. Sí, sí. Però clar, s'ha tornat una altra vegada a la dinàmica habitual, que és que l'agenda mediàtica la marca la dreta i tots els seus lobbies econòmics i te diuen què és el que has de dir. I atrapats ahí, i clar, fa ràbia, no?, de veure què és el que estava l'altre dia queixant-se el Pablo Iglesias, de que només se parla de Catalunya. I dius, però la culpa és dels independentistes. No és de que els mitjans de comunicació i els seus lobbies econòmics estiguen contínuament parlant de Catalunya i tapant altres coses, com per exemple la Huerta. No, la culpa és dels independentistes perquè parlen d'ells. No dels periòdics. Exactament. Un poquet increïble en aquest sentit. És una trampa política, perquè
precisament el que fas és que reforces el missatge de la dreta. Si són els interessos fàctics que se parla de Catalunya perquè no se parla d'una altra cosa i tu, que se suposa que eres el que ha de ser el contrari, dius això, estàs reforçant el missatge que aquells volen, no? Aquest home cita, diguem-ne, a Lenore, a l'article de Lenore. És que si tots arran de... Sé que estem dient, o sigui, ho teniu tot preparat per a, en el moment que algú tocara algun botó o fer dos cridades telefòniques, és començar a treure estos articles, cabrons, així no m'enganyeu. Es nota molt. No me podeu enganyar. I més o menys va parlant de lo mateix. Lo que passa és que este pavo, este senyor así, el Esteban ahora busque, Esteban Hernández, és autor de diversos llibres sobre les classes mitjanes, instrucción del uso del capitalismo en el siglo XXI. Clar, és un tio que té la seva ideologia i tal, i més o menys explica més o menys el mateix, no? De que l'esquerra està treballant en diversos parcel·les de precaris, homosexuals, dones i tal, i s'oblida de la classe treballadora, no? Que és el que estem parlant. L'altre article que també és interessant, que és el de letraslibres.com, està escrit directament per una tal Aurora Nacarino-Bravo. Ja quan tens un guionet en els cognoms, ja, que esta directament és assessora de Ciudadanos. Bueno, Valls fica que es... no, que trabaja para Ciudadanos en el Congreso. Sí, una cosa així, crec que és assessora. També cita Víctor Lenore en el segon paràgraf, hi ha un enllaç per a que pugues llegir. I més o menys parla de diversos autors, més o menys el tema que ha tocat. I, clar, aquí hi ha un tema, un article prou interessant, que solo el 11% de los españoles se autoubicúa en el centro derecha. Y solo un 3% la derecha, no sé qué. El 58% se define entre el centro izquierda y el centro político. La izquierda debe aceptar que no todos los votantes progresistas están votando a Podemos y el PSOE. Y eso habla del proyecto de esos partidos que de la conversión de los electores al conservadurismo. Más o menos lo que tú has comentado, Víctor, abans. La percepció de què és el que fa un partit. Sí. No és tant que un partit sigui de dretes, sinó que la gent entenga que és de dretes o no, i els mateixos. Aquí no un trosset molt interessant, que clar, és que és el que estem dient d'agarrar el triomf de l'esquerra i presentar-lo com la seva derrota, ¿no? El parany, ¿no? El rechazo a la inmigración es pequeño en nuestro país. El eje generacional, el eje campo-ciudad, el eje único explica mejor, no sé qué, no sé cuántos. Los españoles y los derechos son excepción, van poco a misa. También, en cuanto a la homofobia, España suele aparecer en primera posición cuando se elaboran encuestas internacionales sobre la aceptación de la homosexualidad. Es que eso es un triunfo de la izquierda. Solo ha conseguit l'esquerra. És un canvi, diguem-ne, mental que ha aconseguit... Digues. També sí, potser hem de parlar precisament per la qüestió de les percepcions, que quan a la gent li fan una enquesta hem de comptar que moltes vegades no són sincers en ells mateixos. Sí, clar, per suposat. Però la part bona és que si molta gent mentís és perquè... És que n'hi ha algo. És que, exacte. Esa barrera que s'ha aconseguit de dir, bueno, de lo que se queixaven per Tino Osborne i Arevalo, que ara no podien fer acudir a i dir, això va ser. Però, clar, vull dir que també ho hem de tindre en compte. Tens aquestes dades, no? I, mirem otra piscina. Cap este percentatge de qüestions en les que te... ¿Y usted es homófobo? No, yo no. Però millor sí. És a lo que molts han passat. Jo és que, clar, el tema aquí final, més o menys, ja per acabar el podcast, volia, diguem-ne, comentar aquest tema, que és un tema que jo crec que l'estem veient, que això no deixa de ser un parany de la dreta. No deixa de ser, diguem-ne, és agafar aquelles coses, poquetes o moltes, on l'esquerra està guanyant, o per almenys s'està presentant batalla, que ja és una cosa, i dir, no, és que això... és el que t'impedís guanyar, no? Tot això, oblida't d'això i tu tens que centrar en el tema econòmic, que és precisament on jo soc hegemònic i te puc follar per on vulguis, perquè, entre altres coses, per exemple, ara se volia fer un petit impost als bancs i ja gairebé tots els mitjans de comunicació ja han dit que això és una locura. Home, clar, perquè esteu tots en mans dels bancs. El tema, per exemple, l'impost del patrimoni passa exactament el mateix. O sigui, celebracions, diguem, gairebé estan intentant vendre celebracions ciutadanes perquè han llevat l'impost del patrimoni en alguna comunitat autònoma. Diem, però, tio, de què va? Si això no...
gairebé cap treballador pot pagar aquest impost, perquè són unes quantitats de pasta que nosaltres no toquem, no? Claro, però evidentment, si tu fiques la tele o la ràdio o agafes un diari i estàs llegint contínuament, que és una poca vergonya, que hagis de pagar un impost del patrimoni que no el vas a pagar en la vida, pues la gent acaba comprant la idea. Claro. És com lo de les herències, no? És que l'impost de les herències és... Home, a què li fa mal pues és a lo dels Trenor, no? Que eren... Quan se moria el senyor este dels Trenor, que els nebots havien d'heretar i s'han echava per aquest any les comptes de la Generalitat per l'impost de patrimoni. Sí. A esta penya li fot molt, perquè crec que eren 600 milions d'euros que se n'anaven en l'impost. Però a tu que eres un pobre pringat que vas a heretar el que 3.000 pavos del teu iaio, que has de pagar 30 pavos. Oh. Pues os pagues. Jo sí sé que contenen la hegemonia fan dels interessos de les classes dominants, els de tot. I és el que estàvem parlant, és la qüestió de les percepcions, la trampa que s'està fent, i clar, evidentment, una vegada tens la qüestió que també va ser la ideològica, és a dir, en el sentit de per què tindries interès en que se deixara de banda la qüestió feminista o els drets dels transsexuals i els homosexuals o de les minories. I dius, pues, perquè els que manen també tenen una ideologia en la qual pues, no m'agraden les negres i jo no vull que vinguin les negres així, pues, ja que tinc això, el següent pas és acabar això. I com és? Pues matxacar contínuament de... Bueno, que mos hem criat així, en el sentit de cada vegada que passava alguna cosa i ho cometia un immigrant i sí a la nacionalitat del delinqüent. Sí, claro. Són aquestes xicotetes coses, no? I que la companya de treball teua que no volia treballar en els romaneses és perquè n'hi ha creat tot un prejudici contra els romanesos. Ja, sí, és correcte. D'una manera racional no està, però sí. Ahí està. I de pas dividís, que és el que sempre hem dit. Això sí que dividís realment a la classe obrera. Claro, entre gent que té una certa cultura de multiculturalisme i d'estar a favor de diguem-ne, la immigració, o per almenys no estar en contra, i diguem-ne, la gent que incentiva aquest sentiment xenòfob, no? Que això sí que dividís la classe, és correcte. Per tant, és un despropòsit dir que has de comprar les qüestions de la dreta respecte a la seva crítica cap a la immigració per a fer que la classe obrera te voti i dius, no, el que estàs afavorint encara és més la divisió, perquè l'immigrant és classe obrera també, o no? Claro. I, per suposat. Venia arrel de tot això que estem comentant, de com van muntant el parany i com van caient. Cosa que no vol dir, com David ha dit altres vegades, que la crítica és pertinent a la qüestió esta de fins a quin punt estem en una bombolla o de vegades mos tanquem en la torre. Això sempre ha d'estar present, però el que no se pot transformar és precisament en vaig a ficar-me dinamita en els meus fonaments. Sí, perquè tu, Víctor, estos dies també havies comentat que això té un antecedent històric que ja més o menys va passar una cosa pareguda, no? D'unes forces d'esquerra que, diguem-ne, van rebutjar, diguem-ne, el seu ideari i van adoptar l'ideari, diguem-ne, superfeixista, sempre en nom d'uns valors de l'esquerra, la classe treballadora i tal. Dóna la casualitat que això, que quan estaves muntant el podcast fa unes setmanes m'acabé de llegir un llibre que se diu La fin de l'intel·lectual francès de Shlomo Zahn, que és un historiador israelià. I el llibre està interessant perquè és una anàlisi històrica des que apareix la figura de l'intel·lectual, com l'intel·lectual com l'entenem precisament de la gent que m'està criticant. Sí, burgesa. Lenore i tots estos, quan escriuen el paper que està fent Lenore no ho està fent com a crític cultural, ho està fent de soc algú i faig estar de comentari perquè soc un intel·lectual del tema. No? És a dir, el personatge este que té una posició pública més o menys gran o almenys l'accés a una tribuna pública i de la qual dona un tema. Vale, pues, segons Shlomo, això és un invent francès i comença en el segle XIX i l'encunyament de la paraula a partir del cas Dreyfus, que no sé si el conegueu. El cas Dreyfus. Sí, més o menys. Que un rotllo que havia passat en l'exèrcit francès li encolomaren les culpes a un oficial jueu per ser jueu. Això implicava a la cúpula de l'exèrcit, però per a lliurar-se buscaren un cap de turc, en aquest cas que com era un jueu i tots érem antisemites en aquell moment, doncs li toca d'ell. Llavors Emile Solà, que era un senyor, doncs va escriure una carta famosa que se deia el Jacús, ja havia algo muntant-se i se considera que és el naixement pues, això de l'intel·lectual compromès. Perquè en el Jacús pues, deia això, que el que s'havia fet era injust, etc. Pues ell veu que tot este rotllo que naix
aixina com entra en crisi, ara mateix està en crisi, l'exemple és Ulebeck, però el precedent històric que s'apareix és la qüestió de quan els alemanys invadissin França i la dividissin en dos i fiquen un govern col·laboracionista en Vichy. Sí que parla d'alguns intel·lectuals, però que eren de segona o tercera fila, o persones que no havien pogut accedir a... No m'heu donat una càtedra en l'Acadèmia Francesa o no m'heu ficat en la universitat que jo volia. Pues l'honor, Llavors, acaben un poquet d'estar en 20 i 30 en l'òrbita del Parlament francès, evidentment, parlant per uns quants, acaben de ser defensors, alguns directament del nazis ocupant la zona i altres del règim PT. Vull dir, la construcció serà lògica, perquè la defensa que quan en comunistes feien els francesos no l'havien deixat de fer. És a dir, ells quan estaven defendent a Vichy estaven defendent un govern fort i salvant a la república, que en aquesta conjuntura implicava això. I clar, el rotllo és que t'has deixat pel camí tota la resta de coses. I veiem un poquet el paral·lel que ho comentaven en la qüestió precisament com és de lo de Catalunya, no? És la gran crisi nacional d'Espanya. Espanya se trenca, Espanya se trenca. I dius, si pareix que la resposta una altra vegada és la mateixa, és front a Espanya se trenca, jo que era d'esquerres, resulta que a poc me vaig acostant més a un plantejament de dretes que va a defensar una cosa que no pas estar continuant defensant les coses que havien anat defensant d'ara. O sigui, més Espanya, no? Exacte, el que hem parlat abans de la defensa del feminisme, els drets de les minories, que ara és que portem tot l'episodi parlant-lo. I és esta qüestió, no?, que dius, se torna a repetir. El rotllo és tindre-la present per anar en compte. Perquè dius, si front a una amenaça nacional... És que, clar, la gran ironia de tot és que tu estàs tatxent portar anys dient-nos que ells no són nacionalistes. Claro. I dius, el que m'estàs demostrant és que ho eres molt. Claro. Sí, bueno... No ho diuen directament, però ho hem comentat ja i jo crec que és vàlid. Vull dir, el que fa esclatar tot aquest tipus d'articles que hem estat comentant, però que ja són opinions que venen arrossegant-se i abans del referèndum i de més ja ja somaven un poquet el cap, és Catalunya. Vull dir, el rotllo de Catalunya és el que ha fet que vote tot això. I és front a una amenaça, doncs me torne conservador. És un poc increïble. Sí, la veritat és que... El precedent històric acaba en 8 o 9 milions de persones assassinades. Que no dona molt de bon rotllo. Gitanos, per ser comunistes, i clar, és un poc controleu-vos-ho, perquè això que mos acusem, i ho deia un poc lo de l'Antonio Maestre, de per què no se pot criticar, per què s'ha de criticar unes nacions i altres no, del pal de, o sigui, els catalans me poden insultar a mi per espanyol, però jo com a espanyol no puc. I dius, és que nosaltres no tenim un exèrcit, nosaltres no tenim un estat i no tenim una policia. És més o menys el que jo deia, és que un està ficant gent a presó i l'altre vol que els professors sàpiguen valencià. No són els mateixos nivells d'opressió. És una cosa un poc... I a banda, és a dir, que gent que ha estudiat no sé quants anys una carrera, un doctorat, no sé què, que li demanes 3 mesos, que li demanes que durant 3 mesos vagi 2 o 3 dies alguna vesprada un poc per aprendre l'idioma, un nivell bàsic de l'idioma d'on està vivint, d'on vol vivir, perdó. Això és una opressió? És absolutament equiparable a anar a trencar el cap a abueles que volien anar a votar. És igual. Sí. Bueno, és que te volen vendre esta pirula i, macho, és un poc com... Bueno, segurament vos sorprendrà que hem fet un podcast una miqueta llarg. És que estaven esperant a Israel que poguera tornar per acomiadar-se, que s'ha tingut que anar un momentet. Sí, ara anava a tornar a entrar en la conversa, però com m'he perdut pràcticament una hora com aquell que diu. Sí, bueno, hem estat xerrant una molt bona estona, crec que és un tema realment molt... Crec que és prou interessant. Més o menys el que estic dient... Dic que sí a tot i ja està. Jo dic que sí a tot i punt. No digues que sí a tot perquè si encara podem discutir més coses... Ja estàs adoctrinat, Irra. Ja empalmem directament en el rojo vivo demà. L'últim que he costat anava de aprendre valencià i hostiar abueles. Crec que anava per ahí la cosa. Sí, el tema és que, bueno, per un costat estem... veient que aquests temes de crítica a l'esquerra
amb una espècie de careta de bon rotllo que van començar a funcionar als Estats Units, ara estan arribant, que és una cosa més o menys organitzada perquè, diguem, l'Enori aquesta ha fet saltar la llebre i de seguida molta gent articles pum pel costat, com dient, tienes razón, miradlo, tienes razón, el Ecos del Gueto, que se nota una miqueta que tenien ganes o que estava una miqueta mig preparat o que molta gent tenia l'article preparat a veure quan el puc acabar i presentar-lo. Así el GIF ara de Iker Jiménez dient, ¿qué está pasando? ¿Qué está pasando? El tema que, claro, aquí n'hi ha un desencadenant que tu molt bé apuntes, Víctor, que és el tema de Catalunya. Catalunya ho canvia tot, el tema de l'independentisme i demés, perquè, clar, això, diguem-ne, que s'està volent vendre és que, diguem-ne, l'esquerra necessita més Espanya, que diguem-ne, que col·laborar o tindre una comprensió cap a l'independentisme, això és el pitjor que pot fer l'esquerra, com deia Antonio Maestre, i el que fa falta és més Espanya. És la solució definitiva. I diguem-ne que... Posa més Espanya en la seva vida. Sí, i diguem-ne que d'alguna forma és abandonar aquells camps de batalla. La classe obrera no passa d'altra cosa, és Espanya. No me punxes el sou, dona'm la bandera. És abandonar aquelles zones on, diguem-ne, l'esquerra està guanyant o està triomfant o està batallant, i aquelles coses on l'esquerra, diguem-ne, més o menys s'ha ficat en el centre del discurs. Podria ser l'ecologisme també, ho hem comentat abans, la protecció de la natura, protecció dels animals, a més de tot el tema de feminisme, etcètera, multiculturalisme, etcètera, també el tema de que, clar, ara, per exemple, diguem-ne, la gent que està en el tema d'Astúries movent el tema del Bable és gent d'esquerres totes, és gent que s'està oposant a gent de l'ABC, del Club del Viernes, de Vox, etcètera. Són els que tenen davant. I, de fet, l'ABC i tota esta penya diu que en realitat és una cosa només d'esquerres lo del ple, però claro, les enquestes demostren que no. Lo que passa és que si tu, com a dreta organitzada, política i mediàtica, te vas a ficar en contra... Claro, el tema és que si tu ets capaç de convèncer a gent d'esquerres que per a guanyar tenen que oposar-se al Bable, has guanyat totalment. Totalment, o sigui, és que són uns temes que primer no te donarà més vots i és que perdràs vots realment, no? O sigui, és el tema, diguem-ne, el tema aquest. Bueno, ja... Digues? No, que això és una cosa molt antiga, no? El fet de que si tu fas la política de dretes, el teu votant te deixa de votar i l'altre va votar el que estava votant tota la vida. Sí. És a dir, PSOE. Sí, és que és la imatge de Borrell en el míting unionista, que, bueno, sí. I l'altre que també que era comunista, no? Que no recorde. Sí. Avui he fet un retuit que he vist per ahí que m'ha molat moltíssim. Era una foto d'una manifestació en Estats Units i el tuit este dia Best Sign Ever, no? La millor pancarta de la història. I la pancarta dia algo com en plan per favor, fixeu-vos que en les nostres manifestacions no n'hi ha nazis. Sí, retuitat. És que al final t'acabes manifestant en la pell... O sea, és que vas de la mà en el que vol apallissar-te. Que no t'apallissa en aquest moment perquè té que fer-se la foto. Que després, quan acabe, en aquest moment ja en aquesta manifestació, no, però que després si tu li dones el poder, pues ja està, te perseguirà i te criminalitzarà. Primer criminalitzarà els que ja són els oprimits, no? Els que ja estan fotuts, i després s'anirà per tu, el que eres un dissident del sistema, i punto. Però, joder, tio, per lo que parlem, Borrell en el... Borrell diu qualsevol altre. Borrell, si em permets, és una de les meves obsessions, però és que repetia l'argumentari de Federico Jiménez Los Santos. Claro, la doctrina, el tema de la TV3, coño, tío, es que... De fet, una cosa que me fa gràcia, nosaltres hem viscut 24 anys del PP, i esos 24 anys del PP tenen molt de que el PSOE, primer per les divisions internes que tenia, bueno, el PSPB, i després ja directament que entren a comprar l'argumentari popular. Sí, claro. Si tenies ahí lo d'Espussair, que no sé qui posa una foto de Joan Ignasi Pla en camps, ¿no? En la agarrar direntant i tal, però el tema de la Gürtel. I enseguida, i encara ha entrat ahí gent Calabuig, que crec que està en l'Ajuntament de València, i treia el trapo a, no, el PSOE és el partit que més recursos ha posat per tirar al PP i patal i paqual i patatín. Però si són de la mateixa corda. No sé si, és favor, spoiler d'Espanya. Niños, niñas, escuchad, spoiler, en España no n'hi ha esquerra.
O sea, la guerra se la van a carregar en la guerra y en la posguerra, y lo que haremos después, pues bueno, pues sí, 4 herois que quedaran de aquella generació, que ja estan tots morts, y ya está. Y lo que ha vingut después es mentira. Y ya está. Eso es lo que n'hi ha. La esquerra en el Estado español está en el podcast y en Twitter. Sí, claro, es underground. Es algo que es underground. No es una cosa que vaig a saber en la tele. De fet, Pues he matat la il·lusió, ja no anirem a punt. Pues recordeu que una de les coses que més va manejar a l'Art de Foc en l'AVE a València, que eixiden en els cartells ben clars, que l'AVE l'havia de Zapatero i no el PP. Sí, també. I és que precisament van caure i encantats en el parany del discurs del PP. Claro. Perquè no era el rotllo de ni qüestionar-se la necessitat de l'AVE, ni res. El rotllo era que en els cartells que s'anaven a ficar de propaganda hi sia Zapatero, perquè queda clar que era una cosa del PSOE i, per tant, ells, com a PSPB, aprofitar-la. No que se va quedar al PP, dius, tio, fes oposició. I a dia d'avui és el mateix que passa en el tema del finançament. Que vull dir, el finançament no va tampoc, diguem, a torpedejar la línia de flotació. Bueno, sí, algo s'ha dit en plan del cupo vasco i quan digueren que Compromís va votar que no, al tema del concert. Vale. Però no, està ahí el senyor Ximo Puig buscant aliances dins de l'Estat i tal, que al final no les trobarà, els equilibris de poder són els que són, i per això, tornem a lo de sempre, lo de Catalunya, perquè directament han trencat. O sigui, la societat ha trencat i aquests 4 polítics que se ho han cregut i ho han tirat avant. Perquè han trencat. Ja està. La qüestió del finançament, el que dius tu de la línia de flotació, és, com has comentat de Calabuig, és el tuit de Calabuig ahir dient que nosaltres no som una colònia perquè cap tipus d'organisme internacional ho reconeix, a lo qual dius... O sigui, és un desficàssim perquè és com... O sigui, si no necessites també un títol ara d'oprimit. Claro, el carnet. Mira, que he fet el màster. Te jode. I això que t'ho diga Calabuig. És que un altre personatge. És Joan Calabuig, que suposa és de la secció fusteriana. I dius, Bien. Bueno, deixem el podcast així. Hem començat bé, hem desembarrat al final, però també era necessari. No res, espero que vos hagi agradat el podcast. Una miqueta més llarg, si costa que quan dura horeta i pico la gent l'escolte, ja quan dura 2, no sé jo qui escoltarà això. No sé si me l'acceptarà iVox, tindré que fer alguna coseta també. Pues un tema intel·lectual, home. És tot un programa intel·lectual de nivell cada vegada. De nivell. I sempre podem fer com les pel·lícules així, superproduccions que fan la primera pel·lícula, la segona pel·lícula i la tercera la partixen en 2. Sí, podríem fer. Si el Hobbit està dividit en 3 pel·lícules, això ho pots dir. Claro. Bueno, ha estat un plaer, ja tenien ganes de fer aquest podcast. La veritat és que és un tema interessant i que crec que és un tema que això sí continuarà movent encara més i tal, tota aquesta moguda, perquè clar, no sembla que sigui una cosa que pare. Als Estats Units va estar pegant i està pegant des de fa temps i jo m'imagino que així serà exactament igual. Trobarem cada volta més articles demanant que s'abandoni el tema de les llengües, el tema del feminisme, el tema de l'LGTB, el tema de l'ecologisme, que diguem-ne que l'esquerra se vagi buidant de contingut i al final siga una espècie de còpia a la dreta i, clar, al final la gent votarà a la dreta, no té per què votar a l'esquerra. Que sigui con la dreta, però funerals d'estat per a les víctimes de violència. Sí, és totalment igual. Sí, és una cosa, serà una cosíssima. Pues no res, ha estat... Jo m'ho he passat molt bé, crec que ha après així un parell de cosetes que estaven molt bé. Ens hem pegat unes risses d'alguns dels popes de la intel·lectualitat progressista madrilenya i això està molt bé. Se podria parlar més de més d'aquesta gent, però la majoria en tenen bloquejats intentant no sé de què parlen, ho sento, això tindré que buscar informació vosaltres si voleu. Pues no res, ha estat un plaer estar així de xarreta i no res. Ja veurem el proper episodi de què el fem, espero que també sigui una cosa interessant i a ser possible una miqueta més curteta i una miqueta més digerible. A veure si no ens marquen l'agenda i no fan tantes mogudes i podem parlar de coses interessants. Podríem parlar de... El banc tampoc està mal. Podríem parlar de xorrades, però es marquen l'agenda, és veritat, és el nostre problema. Pues no res, sí que ha estat un plaer molt gran. Seguiu-nos ahí en YouTube, com sempre, també en iVox, també estem a iTunes. Dadle al like si os gustó
I res, passeu-lo molt bé, molt de cuidado per ahí, que no es fiquem cap parany la dreta, classe treballadora sempre amunt i ja ens trobarem per ahí. I recordeu que visca Ameriberia. Hòstia, Ameriberia. Ameriberia i Tabàrnia, pobles agermanats. No. Tabàrnia penta en Ameriberia. Home, ja ens fiquem ahí en política, si ens fiquem en política, Víctor... Separatismo. Pues molt bé. Somos 700, no 697. Pues molt bé, en aquesta reflexió de Tabàrnia i Ameriberia sempre unides, ja ens acomiadem, passeu-lo bé i no particu per ahí. Vinga. Adéu, bona nit. Adéu.